Molt bon dia, molt bon dia. Seieu, sisplau. Agafeu seients. Bon dia a tothom. Benvinguts, benvingudes. Hola a tots. Poseu-vos còmodes, hi ha prou lloc de moment. Això s'anirà omplint. Hola, bon dia. Bon dia a tothom. Quantes cares conegudes, quina alegria. I alguns que no, alguns coneguts i alguns que no. Molt bé, moltes gràcies a tots per venir. Si em deixeu una miqueta de silenci, perquè puguin sentir tots els companys. Moltes gràcies. Bueno, benvinguts a tots, benvinguts a totes. Avui tenim un dia molt interessant, perquè estem de celebració. Celebrem aquest any els 10 anys de Més Cults, 10 anys d'un programa de col·laboració i de comunitat que ha sigut molt exitós i que ha funcionat molt bé, i del qual estem molt contents de poder venir aquí a celebrar-ho avui. De fet, no és ben bé el desè aniversari encara, perquè això passa cap més cap al juny. I al final us ho explicaré una miqueta. Avui tenim un dia molt interessant, perquè esteu aquí tots, perquè és un dia de comunitat, és un dia de compartició, és un dia que veureu tecnologies innovadores, és un dia que veureu idees innovadores, és un dia que sentireu coses d'altres docents, que us explicaran experiències d'aula, experiències de centre. És un dia que disfrutareu molt perquè podreu entendre una miqueta què és el que ve de mà de la tecnologia del futur de l'educació. Jo us demano que us quedeu fins al final, sé que és un dia llarg, però és que hi ha coses molt, molt interessants i al final, a més, us donaré una notícia interessant. Val? Per tant, això és una mica la cirereta. I ara, sense trigar molt més, us vull donar també a l'ordre del dia. Començarem una miqueta amb les autoritats, que us vindran a explicar algunes coses que voleu sentir, i després farem tota una sèrie de xerrades i ponències que crec que seran del vostre interès. És molt interessant que participeu i, malauradament, no podrem fer preguntes als ponents, perquè no donarà temps, però després, quan s'acabi, sí que tindrem una estoneta i, per tant, podrem fer-ho un cop s'acabi l'acte. Per tant, us donarem aquesta possibilitat. I, sense més dilació, el que s'hi faré serà donar pas a la primera autoritat que vindrà avui, que és el senyor John Hoffman, el CEO de GSMA. I, sisplau, si podeu donar un fort aplaudiment al senyor John Hoffman. Gràcies. Wow, good morning. How are you? Yeah? Well, welcome to MWC 23, but more importantly, it's gone. Welcome to M Schools 23. You know, I want to speak not from notes, but from my heart. I am a huge, huge proponent and supporter of education. When we envisioned M Schools, as Albert said, 10 years ago, actually more than 10 years ago, the GSMA wanted to give back, help give back to the community, your community. And when we looked around, where should we focus? And it was an easy decision. Kids. Because you can give no better gift than the gift of education. And you are the gift givers. You are the ones that are training and educating the leaders of tomorrow, not only here in Catalonia, but wherever they may go as pilgrims, taking the leadership, knowledge, and expertise that they learn in your schools from you throughout the rest of their life. Now, education, as you know, is changing, it's evolving. In the olden days, we used to have to memorize everything, write it down, memorize it, regurgitate it. In business today, we don't want memorization. We want thought leadership. We want innovation. We want creative thinking. And we require teamwork.
M Schools embodies all of that. Using technology as the new tools, the new pencils, the new books of the past for the future, whatever that may be. Because kids, they like to have fun. And when you have fun using technology, you learn and you don't even realize that you're learning. Now, normally I wear my SDG pin as I traverse MWC, but today I've changed my SDG pin from all 22 to one. Number four, education. Over the last 10 years, we've had the great opportunity of working with the concierge and his now current team, but prior administrations, to work together on the M Schools program. And where we started 10 years ago continues to evolve as education changes and the needs of the children change. Now, I know many of you are seasoned educators, but I also know that many of you are joining the field, coming to something like this to see the future, to prepare yourself for your life's work. Well, I applaud both of you. M Schools has had more than 13,000 teachers participate over these last 10 years, touching the lives here in Catalonia, in your hometowns, of more than 350,000 students. You are bridging the technology gap, but more importantly, you're bridging the gender gap. Because young women, your students, historically have shied away from technology. It wasn't their place. But through your efforts, you're making a balanced opportunity. And come June, we will once again bring the best of the best to the M Schools Awards to recognize excellence in various programs that they've worked on throughout the year. It is the highlight of my life to see the faces of those students so excited to be showing their coding, their business plans, there are opportunities around Mobile History Map. And what brings tears to my eyes is that more than half of them are young women, experiencing STEAM in a new way, in a fun way. And will they go into technology or the tech industry or maybe even mobility? Who knows? But at least they will have had the opportunity to be exposed through the M Schools program. Now, M Schools here is located only in Catalonia. But we must do more. We must figure out a way to take 350 and add one more zero, and then two more zeros, and three more zeros. Because if we're going to really change the future, we have to do it through education. So I challenge you, be the leader for the rest of the world. Be the leader for the other parts of Spain. Show Europe how you're transforming education now and into the future. And let this spread around the world. It is an amazing program, not because of what it is, but because of who you are. So on behalf of the GSMA, the M Schools program, I welcome you to MWC 23 and to today, where over the next few hours, you are going to change the world for the better. Gracias. Thank you, John. Thank you very much. So,
Ja heu pogut escoltar el John. Espero que tots hagueu pogut entendre o traduir-vos mútuament les seves paraules, però és una crida a la participació i sobretot un agraïment a aquesta comunitat docent que treballa tant i de manera tan conjunta en resoldre problemes i necessitats dels nostres nois i noies que estan creixent. I ara, sense més dilació, donem el pas també al conseller Josep González Cambray, que ens digarà unes paraules. Senyor conseller, endavant. Gràcies, comissari Albert. Gràcies. Molt bé. Hola, bon dia. Som sempre aquí, no? Sí. Bon dia, Mr. Hoffman, director del M-Schools, director de Global Learning Lab, teachers, students, future teachers. I'm pleased to be together again here at the Mobile World Congress, teachers and centers involved in the digitalization of education. Barcelona is proud to host such an important event as Mobile World Congress, which takes place every year. Perquè Barcelona ha estat sempre una ciutat curiosa. Sempre hem estat pendent dels avanços científics, dels avanços tecnològics, sempre hem estat una ciutat oberta al món. La setmana passada van fer 100 anys de la visita a Barcelona de l'Albert Einstein. M'ho van explicar i he volgut compartir-ho avui amb vosaltres. L'Albert Einstein va visitar Barcelona i, entre d'altres coses, va fer conferències a l'Institut d'Estudis Catalans i a la Real Acadèmia de les Ciències i les Arts de Barcelona. Barcelona, la ciutat, va rebre a l'Einstein, el va rebre entusiasmada, tot i que la teoria de la relativitat no és que sigui precisament un tema ni fàcil ni popular. El que sí que tenia l'Einstein és que se sabia explicar molt bé. De fet, ell és l'autor d'aquella frase que diu que no entens realment una cosa fins que no ets capaç d'explicar-li i que l'entengui a la teva àvia. Sigui com sigui, la visita de l'Einstein a la ciutat, a Barcelona, va ser un èxit i Barcelona sempre vol estar al costat dels grans avenços i ara amb el mobile podem estar no només al dia, sinó al centre mundial dels avanços tecnològics. Per això és un plaer estar avui aquí, compartir aquesta estona. Intentaré que el que digui, el que comparteixi, no tant us descobreixi coses noves, però sí us pugui ser una mica útil. Que sortiu d'aquí, després de la meva intervenció, amb una mica més d'informació de la que teníeu abans. Per tant, permeteu-me que avui comparteixi a grans trets, sense pretendre ser exhaustiu, però sí a grans trets, aquest extraordinari desenvolupament del pla digital que estem vivint a Catalunya, què és el que hem fet fins ara, on estem i cap on anem. Què hem fet fins ara? Això ho objectiu, són números. Els números diuen el que diuen, però també són rellevants, perquè ens donen informació de fins on estàvem fins ara i a partir del moment en què comencem a desplegar aquests plans, com anem avançant. Amb el Pla d'Educació Digital, el que ens ha servit, i això també és cert, ens ho hem de dir, la pandèmia ens ha accelerat aquesta transformació del Pla d'Educació Digital, el que hem fet és proveir, repartir entre l'alumnat i el professorat més de 400.000 dispositius. De fet, som el primer territori de l'estat espanyol i abans d'entrar ho comentàvem amb el Mr. Hoffman, no tenim clar tampoc si hi ha altres sistemes educatius que han fet un desplegament tan accelerat en el temps de dispositius. No el coneixem. Per tant, som el primer territori que ha fet aquest desplegament pel que fa en quantitat i pel que fa al temps també de distribució. Important que al darrere, en els 5.400 centres educatius del país, hi hagi un pla, una estratègia digital de centre. Una estratègia digital per continuar fent camí, no perquè sigui una fotografia tancada del què volem fer i com ho volem fer, sinó un pla d'educació digital que ens serveixi, un pla estratègic digital que ens serveixi per anar aprenent del que anem fent dia a dia a les nostres escoles i als nostres instituts. Hem posat molt accent també amb la connectivitat per l'alumnat i amb la transformació de xarxes wifi. Inversió, deia, de 150 milions d'euros en equipaments i dotacions i també molt important inversió en professors que acompanyin. Una inversió de 50 milions d'euros en mentors digitals que estan desplegant-se als centres educatius i que anirem també
els propers anys avançant amb aquest desplegament. Per tant, això d'alguna manera seria grans trets el que hem fet. Ara, potser el més important, on estem i cap on anem? Anem cap a continuar proveint els centres educatius de tecnologia. En un termini d'un any, un any i mig, totes les aules d'aquest país tindran panells digitals dins de les aules. Distribuirem més de 35.000 panells digitals. Cada centre podrà triar dins d'un catàleg equips que més s'ajusten a les seves necessitats i al context educatiu en l'àmbit també de la robòtica. Maletes audiovisuals que permetran crear aules, tallers audiovisuals, se'n proporcionarà una per cada centre amb càmera de vídeo, taula de so, il·luminació i microfonia. Aules sensorials a centres d'educació especials finançats amb fons públics. Steam Maker per als centres que pertanyen al projecte Steam.cat i al projecte Faig. Equipament per crear un espai de fabricació digital amb impressores 3D, talladora làser, escàner 3D, plotter i bolígrafs 3D. A finals del 2024 assolirem la xifra de que el 80% dels nostres mestres, dels docents, estaran formats en competència digital. De fet, precisament, ahir es va publicar una altra convocatòria de subvencions d'impuls digital a l'educació per implementar projectes subvencionats amb fons MRR en tres línies. Formació del professorat, projectes d'innovació per a centres i activitats de comunicació i difusió. 15 milions d'euros per arribar a 9.200 i 300 centres. Tot això és important, però no, si em permeteu, no és el més important. És necessari, però no és suficient. La tecnologia és necessària, però el més important és l'ús que en fem de la tecnologia dins d'una aula. I per això, des del departament, també posem i posarem sobretot l'accent amb aquest acompanyament tècnic i aquest acompanyament formatiu als nostres mestres i professorats. Tot el que he dit fins ara seria objectiu, està passant, això ha passat o està passant, però, si em permeteu, l'important en tot el que fem en qualsevol àmbit, dins d'una aula, en qualsevol àmbit de la vida, és el perquè, el sentit del que fem. I el sentit de transformar-nos el sistema educatiu, també en l'àmbit digital, és que aquests canvis, que aquestes transformacions, u, siguin bones per a l'alumnat, per mi aquesta és la primera premissa, u, que siguin bones per a l'alumnat, i dos, que ens facin avançar cap al sistema educatiu que somiem i que volem el 2030. I què vol dir això per mi? Vol dir un sistema educatiu. Què vol dir això pel Departament d'Educació? Vol dir un sistema educatiu cada cop amb més qualitat i, sobretot, també amb més equitat. Per un republicà, qualitat i equitat són indestriables. No podem avançar amb qualitat si no avancem amb equitat. I, precisament, aquest pla de transformació digital està basat en l'equitat. Està basat en què farem que la tecnologia arribi a tothom. El que és bo per alguns, que sigui per tots. La tecnologia ha d'arribar i arribarà a tots els infants del país, visquin on visquin i siguin quines siguin els seus condicionants socials i els seus condicionants familiars. Per això afirmem que equipar amb dispositius digitals totes les aules del nostre país és una mesura, sobretot i també, d'equitat. I ara quin és el següent pas? El següent pas és el que tots els que esteu aquí, agrair-vos que dediqueu aquest matí a compartir, que dediqueu aquest matí a escoltar-vos, que dediqueu aquest matí a aprendre, que dediqueu aquest matí a, amb escolta activa, actitud, d'avui fer les coses una mica millor del que les fèiem ahir. I, per tant, hem d'anar avançant que tota la tecnologia que entra dins d'una aula estigui al servei de l'aprenentatge. Al servei de l'aprenentatge amb professorat format, amb competència digital docent, amb treball en equip, si em permeteu, com deia el John Hoffman, amb treball en equip dins dels claustres, dins dels centres educatius, desplegant nous currículums, on l'àmbit digital també té un accent molt important, i aprofitant aquests recursos digitals. És evident que estem fent camí, és evident, però també és ben cert i ens ho hem de dir que ens queda camí per fer. Els reptes en educació no ens els acabarem mai. Qui no vulgui canvis, qui no vulgui reptes, que no es dediqui a l'educació. Per tant, hem de ser conscients que hem iniciat un camí de transformació al sistema educatiu català, hem iniciat un camí de transformació també en l'àmbit digital al sistema educatiu català, hem fet camí, però és cert que ens queda molt camí per fer.
Aquests dies, ahir, quan estava preparant una mica què és el que avui compartiria amb vosaltres, em va venir al cap aquella imatge, que no sé si alguns de vosaltres heu vist, del David Foster Wallace. Aquella imatge que un peix gran li pregunta amb uns peixos petits, els hi pregunta, escolta, com està l'aigua? I els peixos petits no saben respondre. No saben respondre perquè han nascut a l'aigua. I no saben respondre perquè no saben ni què és l'aigua. No s'ho havien plantejat mai. Els nostres joves, els joves d'aquest segle, no es plantegen què és internet, ni com està. Simplement hi naden. Simplement hi naden. I han d'aprendre a nedar-hi amb seguretat i amb criteri. I aquesta és la nostra feina. Es tracta de donar-los les eines i els recursos perquè siguin capaços de llegir i d'entendre el món. Un món amb canvis, un món amb canvis permanents, un món que canvia molt ràpid, un món en el que necessitem també aquesta capacitat d'adaptació. Volem infants i joves que siguin capaços de prendre les millors decisions al llarg de la seva vida en un món canviant. I, per tant, volem infants i joves amb més sentit crític. Volem infants i joves més lliures. Us faig una pregunta. Qui de vosaltres ha consultat el xat GPT? Els que esteu aquí, qui ho ha consultat? Va, aixequeu la mà. Pels que no us veieu, més o més la meitat. Més o més la meitat hem consultat el xat GPT. Nosaltres hem fet aquest exercici i li hem preguntat a la intel·ligència artificial com serà... Això ho hem fet, ho hem fet aquesta setmana. Li hem preguntat a la intel·ligència artificial com serà la convivència entre els éssers humans, els mestres, els docents, el professorat i les màquines en l'educació del futur, i us dic el que ens ha contestat. Obro cometes. La tecnologia no pot proporcionar una educació completa sense la interacció humana, perquè els mestres aporten una sèrie d'habilitats que no es poden replicar amb tecnologia, com ara l'empatia, la comunicació interpersonal, la motivació, la capacitat d'adaptar-se a les necessitats individuals dels alumnes i a situacions imprevisibles. Tanco cometes. Doncs això. Mestres, professorat, us necessitem més que mai en un món canviant i en un sistema educatiu català en transformació. En transformació no perquè el que féssim fins ara no ho féssim bé. En absolut, ho hem fet molt bé. Orgull del sistema educatiu català. Però segur que estarem més orgullosos encara del sistema educatiu cap al que anem. Perquè el que fèiem fins ara, ara no serveix. Fer les coses com les fèiem fins ara, ara no serveixen. No podem tenir la mateixa escola que fa 10 anys. I, per tant, us necessitem, els mestres, el professorat, implicats per acompanyar els nostres infants i joves en aquest món canviant. Vaig acabant, permeteu-me, perquè m'han dit que molts dels que esteu aquí, aixequeu la mà els que esteu estudiant per dedicar-vos a la millor professió del món que ser mestres, dels que esteu aquí. Bueno, en són bastants. Jo ho dic, i ho dic de forma molt sentida. Ho dic de forma molt sentida i ho visc de forma molt sentida. Per mi, com a professor d'institut, és un orgull, és un honor ser conseller del Departament d'Educació. És un orgull, és un honor dedicar els millors anys de la meva vida professional a, com a company vostre, intentar-vos dotar de les millors eines possibles perquè feu el que sabeu fer, que és fer de mestre i de profe el millor possible dins d'una aula. I dic sempre que dedicar-se a l'educació és del millor que es pot fer en aquesta vida. Soc fill de mestres, també. Soc fill de mestres. Els meus pares eren mestres, no només eren mestres els meus pares, sinó que el meu germà Bessó i jo anàvem a la mateixa classe de la meva mare. La meva mare era mestra, ens feia de mestra. A mesura que anàvem avançant a l'educació infantil, s'anava canviant de curs per seguir-nos fent de mestre, i quan arribo a segona etapa em trobo el meu pare de mestre. I amb el meu germà Bessó dins de l'aula. O sigui, tot molt... Ara, pedagògicament, diríem que això no és molt convenient. Jo ho comparteixo, però en tot cas...
educació en un poble i, per tant, doncs, m'estimo la professió de mestre, l'he viscut a casa, i el que us diria és sempre, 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 no perdeu de vista l'actitud. Les situacions són complexes, el dia a dia no és fàcil, però estimeu-vos i, sobretot, dins de l'aula, connecteu amb el que dona sentit al vostre dia a dia, que són els infants i els joves. Connecteu amb ser feliços. Triadú deia que l'any passat vam celebrar l'aniversari de la mort del Triadú. Triadú el que deia és, dins de l'aula sóc feliç. Doncs és una mica això. Amb confiança, amb determinació, que no precipitació. Amb perseverança. Seguim avançant, seguim transformant, prenent decisions i amb més recursos que mai cap al sistema educatiu que somiem el 2030. Gràcies per estar avui aquí. Gràcies per dedicar-vos a l'educació. Thank you, Mr. Hoffman, for believing in the education of our children and teenagers. Seguim endavant, amb més força que mai. Gràcies, que sigueu molt felices i feliços i que aprengueu moltes coses. Gràcies. Gràcies, conseller. Felicitats. Gràcies. Moltes gràcies, conseller. I gràcies a tots per ser aquí. Fent eco de les paraules del conseller, és necessari el canvi, és necessari la transformació, és necessari mirar cara al futur. Des d'Em Schools portem fem aquesta celebració de 10 anys, però quan celebres una cosa com aquesta, vol dir que també té un punt de marc, no? És un punt de coses que ja hem fet i que potser ja no hem de fer. I per tant, aquesta és la nostra missió ara, és a partir d'ara, hem fet 10 anys, ens en venen 10 més, què hem de fer aquests 10 anys? I aquesta és l'alegria. Estem intentant reimaginar com ha de ser el futur de l'educació i quines coses s'han de fer des de diferents estaments i des d'Em Schools també per acompanyar-ho. I per ajudar-nos una miqueta en aquesta idea, en aquesta línia, tenim avui una persona que ens farà una xerradeta molt interessant sobre el futur de la docència i la seva visió particular. Aquesta persona ha viatjat per tot el món, ha escrit algun llibre, ja us ho explicarà, i ha pensat una miqueta a veure com podien ser les coses en el futur de la docència i com pot ser el futur per a vosaltres, tant els que hi sou com a docents com els que hi sereu aviat. I per tant, m'agradaria donar la paraula ara al senyor Alex Beard, és autor, divulgador i director de Teach for All. Senyor Beard, Mr. Alex Beard, come on stage, please. Thank you. Thanks, Albert. Thank you. Thank you. So I'd like to tell a story about the future of teaching. And for me, it begins 15 years ago in a classroom in London, just off the Old Kent Road, with a group of 13-year-old students. And at first, we struggled. They didn't know much about Shakespeare, and I knew even less about teaching. I'd been to a lovely primary school in the countryside, and then to a secondary school that looked a bit like Hogwarts in Harry Potter. And I thought teaching was easy. You stood at the front of the classroom and talked about ideas. That didn't work. The kids that I taught faced real challenges. They all grew up on this estate in London. Half of them came to school on free school meals. About two-thirds of them spoke English as a second language. And they were behind in their reading and writing where they should have been on the national standards. At the same time, these kids were witty, they were entrepreneurial, they were living in the future. They were spending all night playing online games, they all had smartphones. And yet I felt that the methods I was using to teach them might have felt familiar to Socrates 2,500 years ago, back in the Agora. And I was aware that around us the world was changing really fast. We were making advances in neuroscience. We had these new technologies. AI was advancing. The jobs those kids were planning on doing were likely to be automated by the time they became adults. And I asked myself this question: couldn't we be doing better if we used our latest technologies, if we used that latest science to really help those young people confront the big challenges they were going to face in their future? Of climate change, of AI, of growing social breakdown. And that set me off on a journey that I've been on over the past 5 years
around the world, across six continents, to meet with teachers, school leaders, scientists, and technologists to try to understand what is the future of learning and what is the future of teaching in the age of AI. So one thing's for sure, we know that human intelligence has been under threat from AI ever since Garry Kasparov lost to IBM's Deep Blue back in 1997 at chess. 20 years later, Lee Sedol gets beaten by AlphaGo at a more complex game of Go. And today, AIs can do enormous amounts of things. They can generate pretty convincing essays through ChatGPT. They can make amazing prize-winning artworks. Human intelligence is, to some degree, on the run. We even now have robot teachers. And I met my first one in Silicon Valley a few years ago. But it wasn't actually an Android with a human face like this. Instead, it was a piece of intelligent software inside an online learning environment. So that was at a place called Rocket Ship Schools in San Jose in California. And there, I went with the head teacher, who was called Miss Guerrero, to visit something called the Learning Lab, after I had watched her lead the whole school in a dance-off to Shake It Off by Taylor Swift, which she called the morning coffee for the kids. Anyway, at Rocket Ship, they have this room, and in it were about 100 5- and 6-year-old students sitting in long rows in front of laptops, tapping away on keys, wearing these outsized headphones. And the room was strangely quiet. You just heard this tapping. There were no teachers in the room either. And the students were using either a math program or a reading program. And as they were using it, that program was learning about their individual strengths and weaknesses, and then adapting the experience to their individual needs so that they could build on what they knew or tackle areas that they didn't know. And this was working. In San Jose Rocket Ship Schools, their students, who mainly come from disadvantaged backgrounds, learn more on average in maths and English than students from similar backgrounds in the area. So it's working, this use of technology. But at the same time, it troubled me. It troubled me that this was how young people were experiencing education, and it also troubled me that they were using technology to learn the kinds of skills that computers and AI had already easily mastered, simple reading and writing skills. And if this was the future of education, would that really play out well for our young people? Garry Kasparov had had a similar worry about the future of chess. He thought AI was going to mean that chess would become a meaningless pastime because the computer would always win. But then actually a new tournament emerged called Advanced Chess. And in Advanced Chess, any combination of humans and machines can play together against one another. And what's really exciting for us as educators and for us as humans is that the winners of these chess tournaments are not the most powerful AIs. They're not the most powerful single human grandmaster players, but rather they're teams of strong amateur players using multiple laptops. So our ability as humans to learn to work together and to learn to use our technology to a purpose is more powerful than an AI or human mind alone. And one version of the future of teaching I saw in Shanghai. And that was where the tech was more taking over. So this place called Squirrel AI offered one vision of the future, similar to that of Rocket Ship. This is the interface that students use to access a program. It helps them with their reading, writing, mainly for preparing for the end-of-year tests that they do in China that decide their future. But what was troubling about this approach was seeing what it meant for the teachers. What does tech mean for teachers? The teachers for Squirrel AI, I visited them in a single office building in Shanghai. Across three floors, there were rows of teachers sitting in cubicles in front of computer screens. And they were working with students through those screens. Whenever students needed help with their platform, they could access a live human teacher. Most of those teachers were young students who were sort of helping kids along with things they were learning from the AI. And it struck me that these teachers were like the Uber drivers of teaching. And that was not a future that I thought that we should be aspiring towards. So in the talk today, I'd like to talk a bit about what an alternative future is for teachers and technology. And I first glimpsed that future
down the coast from rocket ship schools at a place called High Tech High. So High Tech High is a wonderful school. There, they organize their learning into two tracks. On the one hand, kids spend about half their time in normal lessons doing English, math, science, and so on. But the other half they spend in these big interdisciplinary projects. So one class that I went into was like a futuristic design lab. The class of students who were 15 years old had broken themselves up into three groups. One group was making their own biodegradable seed pods. A second group was planning the production of a documentary. And a third group was making their own drones completely from scratch. And they had a plan. At the end of the project, at the end of this term, they were going to take their drones out to a national park in California. They were going to camp out for 6 days, fly their drones with cameras to make a survey of missing plant species due to drought. They were going to replenish the missing plant species using their biodegradable seed pods. And they were going to make a documentary of the whole thing and put it on YouTube to raise awareness of environmental issues. And it was very powerful. One of the teachers said to me, look, what we shouldn't be asking is what can our technology do for us, but what can we learn to do with our technology? And I think that's really vital for us as educators today. We have this technology that can be dictating what we do, or we can be putting it to our own human purposes. There, students are learning to use technology creatively. They're using it to learn to work together. And then using it to direct their learning towards a human purpose. So how do we as educators learn to use tech to do that as well? Well, first of all, I think it raises this question of how do you grow creativity in the era of AI? Well, let's go back in time to the research by Ben Bloom. Ben Bloom, a psychologist, looked at 100 creative geniuses in different fields, neuroscience, swimming, math, sculpture. And one of the things he discovered is really well known, that if you want to become great at something creative, you have to put in long hours, weeks, years of practice. That's the famous 10,000 hours idea that Malcolm Gladwell has popularized. And one education system that takes that idea really seriously is in Shanghai. Now, I went there a few years ago to visit their primary schools. And in this primary school called Wanhangdu Road in Shanghai, I watched on as a teacher led students through a kind of lesson that I had never really experienced before. It lasted for 35 minutes, and it was a highly intense and choreographed sequence of 1, 2, 5, and 7 minute activities. And the students were learning to use number lines to express fractions. And the idea of having these different activities, individual work, call and response with the teacher, group work, was that the students would have the multiple opportunities to master the content. The idea was that the teacher wanted to help them to have 4 or 5 different ways of understanding the concept they were trying to master. And the teacher's approach was highly stylized. And there, teachers actually don't only teach a subject area to an age group, but they might teach the same lesson multiple times to different primary school classes. And this is all part of their mastery approach. The learners master the content, but the teachers also master teaching certain kinds of content, like fractions to primary school children. Now, this is not how all education might look, but it works in Shanghai. We know Shanghai students on PISA tests, their 15-year-olds end up about 3 years ahead of the average globally in maths and about 1.5 years ahead of the average globally in science. So it's working as a way of developing knowledge. And it fits with some of what we know about the human brain. We know that there's a process in the mind to do with convergent thinking that requires lots of focus and attention, and memorization and repetition are part of that. But they're also important for those big, higher order skills. If you want to think creatively, or you want to be a critical thinker, we know you need to have some knowledge
in your memory, in your long-term memory, that you can call upon, so that you can call upon it automatically when you're trying to do those bigger, higher-order questions or thinking creatively or collaboratively. But at the same time, policymakers in Shanghai don't think they have all the answers. They're worried about where their children are heading. And that's because although all of this practice helps them to memorize things and master content, practice doesn't help them to think anew or think creatively. So how do we do that? Well, actually, Ben Bloom's research, the same research, has a very important finding that we don't talk about as much. And he found that his creative geniuses, whatever field they were in, before they spent their many years of doing their hard practice and refining and repetition, they enjoyed what he called a romance stage, where they fell in love with their particular subject. And that was characterized much more by play and imagination and exploration. And I think that we missed that lesson, but some schools obviously are taking it on today. One place that I visited that was doing that was Wildflower Montessori schools. Now there, the head teacher asked me before my visit, we'd like you to act like Jane Goodall does when she's observing the chimpanzees in Rwanda. We don't want the children to know that you're there and we don't want you to interrupt the learning. So I watched on from the side of the classroom as children went about lots of different activities. Some were counting beads. Another child was looking down a microscope at something with a teacher. Others were making poems or creating masks. In the corner of the room, there was a ceramicist making pots with the children. And to me, it seemed like essentially the children were being left to do whatever they wanted. But actually, that is an important way of fueling creativity. Research has shown that among the most creative adolescents, they don't necessarily come from the most creative families, but instead they come from the families with the fewest numbers of rules. There's a direct correlation between how many rules you apply to a child's life and how creative they ultimately become. The fewer rules, the more creative. And I realized that that was what was going on at Wildflower Montessori. By being left to their own devices, students were learning how to set their own goals and learning how to develop their own interests. And Montessori schools are now seen as a hotbed of creativity. Many of our most creative entrepreneurs globally, from Beyoncé to Sergey Brin and Larry Page, they all went through the Montessori system. And this Montessori school in particular is actually getting young people to learn how to use new technologies in a Montessori setting. And it's a project of a place called the MIT Media Lab. So the MIT Media Lab is just down the road, and it's perhaps one of the most creative places to do with technology in the world. There, groups of researchers come together from different backgrounds. You might have a teacher, somebody who's an expert in coding, a theatre director, a biologist, and they're brought together for 3 years. And they really do create amazing things. At the MIT Media Lab, they created touch screens, they created GPS was invented there, the ink that is used in e-readers, they even invented Guitar Hero, for those of people that are fans. And they do it in a pretty cool way. Those teams come together for 3 years. Their only success criteria are they have to create something with real-world value, they have to create something that works, and they have to create something with a bit of magic. And then they're left to their own devices. And I spoke to the head of learning there, a guy called Mitch Resnick. He runs the Lifelong Kindergarten program. He's the guy who created Scratch, the online community that tens of millions of kids use to learn coding. And he said to me, look, we need to understand this thing about learning. And that's that it requires a different approach. And he had these four P's. He said, if you want to get people learning creatively, you need to ensure that they have a purpose. Secondly, you need to give them real-world projects to work on. Third, they have to have a group of peers with whom to operate. And finally, they need to have the chance to play, to mess around, to explore. And he said, the best kindergartens use these insights, and the MIT Media Lab does. We just need to transform what's happening across the education system in between. So from there, and this form of learning about using technology, I think we can see it shaping the future of teaching. In artistic practice, we shouldn't see AIs as a threat
to our ability to write or our ability to make art, but potentially as collaborators. A famous Israeli classical composer has put all of her compositions through an AI agent, which has then replicated her style and created new compositions. And she says that hearing this AI remix of her own work has advanced her own composing practice by several years, meaning that she's speeding up her ability to create. And I think that's what we're seeing in the MIT Media Lab and Wildflower and High Tech High, a way of using tech as a collaborative agent in our practice. But another thing that we know that AI can't do for us is help us to understand the purpose of education. And we as educators need to revisit that for today's era. Another person I spoke to on my journey was an explorer, a National Geographic explorer called Wade Davis. And he had grown up in British Columbia in Canada. And he said that growing up, he had learned to see the forests of British Columbia as board feet and cellulose, basically as a resource to be extracted by the logging industry to create houses to make fuel. But he'd grown up alongside an indigenous community called the Kwakwaka'wakw people. And they instead had seen the forest as the abode of a sacred god, a sacred deity. And so they treated it in a very different way, seeing it as a source of life, a source of spiritual power for their community. And he also said to me that we need to understand that both education and technology today, just like he had learned in British Columbia, are working to suppress really important ways of knowing and feeling and doing. He told me about this story of something, of the lost art of Polynesian navigation, one of the things that had been suppressed by the explosion of education around the world. Now, this is something that's a quite incredible feat of human cognitive power. So Polynesian navigators are able to do amazing things. This is how the Pacific Ocean was settled 700 or 800 years ago. Navigators would learn across their childhood to read the stars, to read the sky, to read the waves. An experienced Polynesian navigator can know where they are in the Pacific Ocean with no land in sight, based only on the way that the waves break on the hull of the ship or the way that the stars look in the sky. And through that, they settled the massive Pacific Ocean across thousands of different islands. And the way they do it is incredible. From birth, a child that's going to become a Polynesian navigator spends hours each day floating in tidal pools. In early childhood, they're dragged behind these boats on ropes to learn how the sea functions. And today, this art that was thought to be lost is being taught again at the University of Honolulu. These voyages go out with students who are learning this lost way of doing things, this lost way of knowing. Now, it doesn't serve a purpose in terms of navigation because we have the technologies that obviously enable us to navigate oceans. But what it's doing is rooting those students in a culture and a connection to the natural world that's often lost when it's mediated through our current education system or through our technologies. So it teaches us something about asking what the purpose of education might be, even in this era of big technology. Another place that I visited where they were putting a different sense of purpose at the heart of education was Finland. And I met this teacher, Pekka Peura. Pekka Peura, I went into his classroom. At the beginning of his lesson, he put up on his interactive whiteboard a question for his students. And they had to beam in an answer, A, B, C, D, or E, using whatever device they had at hand. He then displayed their answers in a bar chart on the interactive whiteboard. And then he didn't give them the answers. Instead, he asked them to turn and talk to each other. He placed them in small groups around their tables, and he said, you know, turn and talk. After a few minutes, he got them to beam in their answers for a second time. And this time, the bar chart had shifted significantly. Essentially, the students had taught each other. And I spoke to him afterwards, and he said, look, I see my job as a teacher not as being one of giving kids the knowledge they need today, but instead of giving them the tools and attitudes and competencies they need to learn things for themselves. He had studied how Google creates its most successful teams and knew the importance of psychological safety and trust building in that. At the beginning of the year, he gave students all of their materials for that year,
all of their textbooks, their tests, all of the answers to those tests. And instead of teaching them knowledge, he coached them on their competencies individually and collectively as learners, giving them feedback on things like their resilience or their creativity or their ability to work together in teams. And the kids tracked that using simple technology. They had Google Sheets showing the levels of confidence they had in different topics so that other students could see and then go and ask their friends for help if they needed it on a particular topic. And at the end of the term, he even let the students choose their own grades. They graded themselves and he entered those grades into the Finnish national system. And when I asked him, coming from an English education background, well, what do you do when students fall behind using your methodology? He just looked at me strangely and said, what do you mean by fall behind? We need to delete this idea of failure from education entirely and create safe spaces in which young people can try and fail. That's how they'll learn best. Now, of course, this is set against a different culture for education in Finland outside of schools. The country is still great. People want to be teachers. There are about 10 applicants for every one place on primary teacher training programs. That teacher training involves learning to play the piano and learning to ice skate. And it's still one of the most educated countries, according to many, many measures. It comes top of world's happiness rankings. It still comes high up on the PISA tests. And it's also a hotbed of creativity. Young people there have created weird and strange things, like this sport of hobby horsing, an imaginary form of show jumping that's popular with Finnish children. And it's also the country with the highest number of heavy metal bands per capita of any country in the world. And Pekka Peura, this teacher, was a drummer in a heavy metal band. So he, I thought, was showing us how we as teachers can learn to build collaboration and social cohesion in this age of social breakdown. From there, I went on to Hong Kong. Because although I think social cohesion is really important and we need to nurture that, what's perhaps more important than anything today is the leadership of our young people in tackling the challenges that they face. And Joshua Wong, for those that don't know, he was one of the founders of the Umbrella Revolution in Hong Kong that sought to establish a more democratic approach to government. But what you maybe don't know is that Joshua Wong started that movement as a 14-year-old student in order to change something in the high school curriculum. So when China took over the governance of Hong Kong, they tried to change the curriculum in the Hong Kong high schools. There was a liberal arts critical thinking unit that all of the children and families loved to do. And that was going to be replaced by a unit on Chinese history, Chinese Communist Party history. And Joshua Wong and his friends decided that they didn't want to give up their critical thinking and they didn't want what he called the Chinese brainwashing curriculum to be implemented. So they started to organize their friends. They started to hand out leaflets at tube stations. They organized sit-ins in front of the National Assembly building in Hong Kong. And they slowly, over time, built this movement with the support of their teachers, with the support of their parents. And it culminated in this big sit-in that lasted for several days, where hundreds of thousands of young people and their parents and teachers occupied the space outside the General Assembly in Hong Kong. And for a while, they managed to get this change to the education system repealed. For a few years, it was held back. That then grew into the pro-democracy movement. And he did this not as somebody that had been growing as a leader for the future, but as somebody that decided that age 14, he could be a leader now. And I think that's an expectation that we can have of all of our young people when we think about our role as teachers. And we see it everywhere, especially in the global climate movement, the strikes for the future, the school strikes for the future, that have grown up all around the world, and I think are beginning to have an effect on the attitudes of adults and governments. And I'm sure there are students in your classrooms and in your schools who are passionate about this issue and already demonstrating their leadership at the level of the school or your community or their country. So if in the future we need to harness our technologies for these different purposes, for growing the creativity of our young people, for growing their ability to work together, for growing that sense of purpose, and above all, for growing their leadership, what does that mean
for us as teachers and what we need to be good at. So there's one version of the future of teaching which involves something quite strange. So this is a coding university in Paris called 42. Now, it's an amazing place. There's about 1,000 students go there. They're between 18 and 35 years old. They're learning to code. No fees are charged at this school. There are no entry requirements in terms of grades. And most remarkable, there are no teachers. Instead, their students learn via something called the intranet, the intra, they call it. And from the moment they sign up to the school, they're doing this form of gamified learning from day one. They unlock levels by completing classes. If they get stuck, they can ask a peer or go on the internet to find an example. Or if they get really stuck, go ahead and read a manual for coding. And again, the head of that school told me, look, the thing is about the way that kids are learning to code here is that they're not learning to code so much as learning how to learn to code. We're trying to give them these skills of self-sufficiency that they're going to need in their careers. And he thinks that that approach can work, especially in more technical subjects. But actually, these were older students in a very specific setting with a huge amount of funding and an incredible drive to achieve something in that topic. And what we know from the research is that's only probably true of a small percentage of students. Maybe 5% of students can get on with a tech platform and learn by themselves. For the rest, teachers are going to be the most important thing in defining their future. And in fact, the Oxford Martin report, the famous report on the automation of the professions, backs this up. So they ranked 702 human professions by their likelihood of being automated in the next 20 or 30 years. The job most likely to be automated, telemarketer. So you don't have to stay on the line for a cold call that you receive. The profession least likely to be automated, recreational therapist. But in the top 50 professions least likely to be automated are all of the education professions. Primary school teacher, secondary school teacher, even university lecturer, child psychologist. It's really positive news for our profession. But it doesn't mean that we don't need to take an important look at our future. So what will it mean for the future of education? Well, I think there are some ideas that we need to hold on to. I think in the future, first of all, teachers will need to be digital experts to some extent, like the teachers at rocket ship schools. What's really interesting about rocket ship, going back there, is that the reason those kids are doing so well in their school is not because the tech platform is firing their learning. It's because the tech platform is freeing up teacher time. So in that learning lab, there are no teachers, just a couple of younger teaching assistants to keep an eye on things. Meanwhile, the teachers at that school have time to plan, to work with small groups of students, to collaborate, to research, to improve their practice. And I think that's going to be vital. Teachers will need to be able to outsource things like assessment, like data analysis, to free up time for the more human aspects of the profession. Secondly, teachers are going to need to be abreast of the latest neuroscience and psychology, like Pekka Peura, or like the Shanghai teachers who know about mastery. We're going to need to use that daily in our practice in classrooms to create group activities, to know the best ways to help our kids learn new knowledge. Thirdly, our teachers are going to need to be climate activists, like a teacher I met in Zimbabwe called Edson Dongo. Edson Dongo is an incredible teacher. He came to a school in rural Zimbabwe to become a maths teacher. But instead of just doing that, he decided that he needed to transform the whole culture of his school. He got his students doing STEAM projects to build the school's first ever solar power unit. He worked with a tech company to bring laptops into the school so the kids could access online learning. He got the students building a farm that now supplies all of the food that the students eat all of their lives, both within school and outside of school. And he saw his role as a teacher of being one of preparing these kids for a very tricky future in Zimbabwe, where climate change is already threatening what is going on. They even have now a biomass generator in the school where they use all of the school's food waste to generate other power. So our teachers can be climate activists.
But they can also be community workers. At another school I went to in London called Reach Academy, there the teachers, from the moment students join the school, go out and do home visits. They get to know the families of students, understand their home environment, become friends with the parent. They've built an antenatal unit in the school. So any young mothers in the community who are expecting children can come and have support from the school throughout early infancy, even throughout their pregnancy. During the pandemic, they even created their own online school that sort of went viral and was used by a million students every day in the UK. So I think our teachers can be community workers. And finally, I think that we as teachers have an incredibly important role to play, not just in our education system, but in our societies as leaders of change. Not just in the work that we do with students, but in how we bring the ideas and this sense of purpose to our wider societies. So in the Basque country, a teacher called Egoitz, who I know through the work of Empieza por Educar, an organization that works to train teachers as leaders in Spain, worked with his students on a project called Fungi Thinking, in which he used the growing of fungi to get them to think about the circular economy. And how they might be contributors to it within their community. He was then asked by the government of Bilbao to replicate this program across the city, especially for the most marginalized students. So he's playing a role in shaping the future, not just of his students, but also of the city. And I think that we as leaders can take on these responsibilities. Now, of course, if we want teachers to be digital experts, neuroscientists, climate activists, community workers, and leaders, it raises the question of how we train them. And people are beginning to think differently about how we train teachers. At a place called the Relay Graduate School of Education, they think we should train teachers like we train doctors. And they start with 3 years of basic training for teachers. And it's not just theoretical, it's also practice-based. So you're in the classroom every day practicing your skills, and you're getting feedback from someone who acts like a coach on the way you ask questions or how long you wait to hear the kids' answers, or your classroom, your approach to managing culture in the classroom or behavior. Then after those 3 years of basic practice, you spend 3 years becoming an expert as a teacher, an expert in your subject area, an expert at the practice of building classroom culture, building group work, whatever it might be. And then they imagine a further 4 years where you become a specialist. Maybe become a specialist in data or group psychology, or go deep into your subject area as a researcher. But they're saying that we need to transform how we support teachers, not just what we ask of them. Another place in Israel, a college called Beitbel, is putting all of their teachers on its master's program through a 2-week placement on an organic farm. And through this, they're hoping that those teachers will learn about the importance of connecting to the environment. They'll learn about soil, they'll learn about organic food, and they'll bring that into their classroom practice, whatever subject they may be teaching, whether it's literature or English or art. They come in with that sense of purpose about being a climate activist. So I think there are these amazing, amazing glimpses of the future of teaching and of how we support teachers. And to close, I just want to bring us back to the past. When I think about the future of teaching, I still sometimes think about Socrates. Now, he warned thousands of years ago about new technologies and education. He told an anecdote about the arrival of reading in the kingdom of Egypt. And he tells a story of warning the Egyptian king about this new technology. He said, if you adopt reading and writing in your schools and in your society, then your people will lose their powers of memory. So we have to be careful. He called technology a pharmacon, something that should be weighed very carefully. If it's used wisely, it can do good. If it's used unwisely, it can do bad. And I think that that's a great way for us as educators to think about the role of technologies in the future of teaching. Used wisely, new technologies might diminish teaching and learning, like the Uber driver teachers of Squirrel AI. But used wisely, new technologies can be part of an education revolution. And revolutions in education are possible. There have been three before. 100,000 years ago, something changed in the human brain, and for the first time, language emerged with which we could create ideas and share ideas between each other and between generations. That was the cognitive revolution.
Then about 10,000 years ago, there was a schooling revolution, and it was created around the invention of reading and writing. Once we had these new technologies, we needed new ways of teaching them. And so schools emerged simultaneously in ancient Greece and ancient China, Mesopotamia. These schools emerged with which to teach these new technologies. The third revolution was a mass education revolution that took place about 500 years ago, thanks to the invention of the printing press and changes to our religious doctrine, where rather than relying on an authority, we would be able to have our own relationship with religious texts. And that mass education revolution, which led to this explosion of literacy around the world, is something that we're still benefiting from today. But I think that a fourth revolution is now possible. That revolution is going to require us to make the most of our new technologies. It's going to require us to use the best of our science of learning, our understanding of the human brain and of group psychology. And it's more than anything going to require us to get the most out of the talents of our teachers. We live in an era in which everything is running out. The land, our resources, the air that we breathe, everything is under threat. Our one unlimited resource is our human capacity for imagination, ingenuity, a sense of purpose, for collaboration. And it's teachers, above all, who develop that potential. Teaching should be, and to me is, the most compelling and important profession of the 21st century. We're literally a species of teachers and students with brains specially primed over thousands of years to learn from our environment, to learn from our tools, but most of all, to learn from each other. So the future of education, just to finish, is not going to be defined by the power of our new technology, by the power of our AI, the quality of our bioengineering, the arrival of the singularity. Our future is going to be defined by our ability as educators to get the very most out of our human powers. Thank you. Thank you, Alex. Thank you very much, sir. Thank you. Head up that way. Moltes gràcies al senyor Alex Beard. Una bona xerrada, molt interessant. Ara tindrem una sèrie de ponents. En aquest compromís que tenim també des de Més Schools, de promoure aquesta capacitat digital i d'ajudar els docents i les escoles a fer aquesta transformació. Però no només la transformació digital, que és molt important, amb aquestes noves metodologies, noves idees, sinó també liderar aquesta transformació. Cal que vosaltres també agafeu aquesta capacitat de lideratge i feu d'exemple amb altres mestres i els acompanyeu i els ajudeu. En aquest sentit, des de Més Schools també estem treballant en buscar fórmules per tal que us puguem ajudar assolir aquestes capacitats de lideratge, capacitats de ser referents, capacitats de mostrar el que feu. I avui ho veureu perquè vindran a aquest escenari una sèrie de docents que us explicaran coses que fan i amb elles us mostraran com ells també són líders en el seu espai. Però, clar, liderar el què, no? Què li hem de liderar? Doncs el canvi. I el canvi ve a partir d'uns reptes i unes necessitats i unes oportunitats. I ens explicarà això el senyor Joan Cuevas, que és el director general d'innovació, currículum, digitalització i llengües, si no ho he dit bé o malament, o més o menys, o potser l'ordre no és exactament aquest, però endavant, Joan Cuevas. Gràcies. Endavant. Hola, molt bon dia, conseller, autoritats, docents, futurs docents, mentors i mentores digitals, coordinadors i coordinadores digitals, gent de serveis educatius, moltes gràcies a tothom per ser aquí. Jo intentaré repassar diferents reptes, com comentava l'Albert, no tant des de la pràctica educativa, que és el que ens ha fet l'Àlex Bert ara, sinó més aviat des de la política educativa. I pensant en digitalització, però m'agradarà començar fent una prèvia amb tres elements de context. Voldré comentar tres elements de context i cinc, sis grans oportunitats.
Començo per els tres elements de context, que segurament tots en som conscients, però està bé repassar-los i tenir-los presents. Per començar, el primer element d'amenaça, de context, és el que ja s'ha anat parlant durant aquest darrer any, dels resultats competencials que s'han reduït a resultes principalment, fonamentalment, de la pandèmia. Les proves PISA que havien de sortir aquest darrer desembre no han sortit encara perquè s'estan fent els anàlisis impactats per la pandèmia, i els resultats que sí que hem tingut en diversos estudis comparatius apunten sobretot a una baixada, com a Catalunya, en matemàtiques i llengües, a Catalunya llengua catalana sobretot i llengua anglesa, una baixada que de mitjana ha sigut d'un punt i mig percentual per cada setmana de tancament durant la pandèmia. A Catalunya vam tancar 10 setmanes, això hauria suposat un 15%, o una pèrdua de 15 punts percentuals. La baixada que hem tingut està al voltant del 5%, amb les dades que hem tingut fins ara. Per tant, que no serveixi com a excusa per la inacció, però sí que és veritat que tenim un sistema educatiu, uns docents, uns centres educatius altament resilients, que ens han permès baixar per sota del que ho han baixat altres països. Però això no ens ha de fer oblidar que ens hem de preocupar i ocupar per la situació, perquè a més té un fort impacte en l'equitat i perquè no és fàcil donar-hi resposta. Des del Departament d'Educació, des del Govern, se li està intentant donar la resposta amb diverses mesures, amb els PMOEs, amb recursos, sobretot pels 700 centres educatius amb més complexitat, però també és important que no ens precipitem a impulsar mesures uniformes, iguals, verticals, jeràrquiques, per tothom. Hem d'aconseguir acompanyar a cada centre educatiu en funció de la situació que tingui i, sobretot, defugint de vegades de falsos debats com el de si ens hem de refocalitzar en continguts o en capacitats, i una mostra és que l'anàlisi de què és el que està passant amb les matemàtiques és que precisament on hem de reforçar més és en els fonaments i alhora en capacitats transversals com la resolució de problemes o la motivació. Per tant, hem d'estar atents de la gran baixada, no?, que hi ha hagut a nivell internacional a les competències educatives. El segon dels elements amenaça a tenir en compte és la sobrecàrrega dels sistemes educatius, sobretot dels centres educatius i dels docents. És un tema que està en creixement en tots els debats internacionals. L'últim informe que va emetre la UNESCO pel Dia Internacional de la UNESCO a l'octubre de l'any passat ja apuntava al fort tensionament a què s'estan veient sotmesos tots els centres educatius, els sistemes educatius a nivell mundial. El que ens està passant a Catalunya no és una qüestió del moment conjuntural, és una qüestió profunda i, per tant, ens ha d'ocupar i preocupar de manera profunda per poder millorar el benestar dels docents, per poder prioritzar bé els temes, per poder entomar els grans reptes que ens venen de futur i fent-ho tenint en compte els ritmes i les possibilitats reals del sistema. I aquí, cada vegada que se'ns posa sobre la taula un repte global de canvi climàtic, de benestar emocional, el que sigui, sabeu que la llista és ben llarga, no podem fer encàrrecs genèrics, verticals, iguals per a tothom, perquè això no ajuda en aquest context de sobrecàrrega dels sistemes educatius. I el tercer dels elements de context és la forta incertesa. Tenim, no?, quan en molts documents internacionals o espais internacionals s'intenta esbrinar quins seran els grans temes a 10-15 anys vista per veure com els sistemes educatius s'hi han d'anar enfocant. Doncs bé, segurament és dels moments on hi ha més incertesa en quins són aquests temes i quina realitat tindrem, no? I, per tant, ens hem d'ocupar de veure quins són els diferents tipus d'escenaris que ens podem trobar i com ens n'anem preparant per a aquestes futures realitats. Per posar un exemple, el canvi climàtic, o per posar un altre exemple, en un document recent que llegia, és molt possible que en 15 anys l'esperança de vida es pugui allargar fins als 100 anys. Com canvien les vides de les persones? Quins reptes demogràfics tenim? Doncs hi hem d'anar pensant, no? I hem d'anar pensant tenint en compte
aquest tensionament, no, aquesta sobrecàrrega dels sistemes educatius. Aquests tres elements de context, més potser en, no, en configuració d'amenaça que hem de tenir presents. Com a oportunitats, cinc elements. El primer, a l'Estat i Catalunya tenim un gran marge de millora en l'acompanyament i en la formació docent i en la capacitació docent. I això no vol dir acumular hores de formació genèriques. Vol dir que tenim una oportunitat de millora en la formació inicial en comparació a altres països. Vol dir que tenim la principal, la més gran, tenim un gran marge de millora en l'acompanyament inicial dels docents. 19 dels 27 països de la Unió Europea ja tenen algun tipus de programa d'acompanyament de mínim un any de residència inicial docents. Nosaltres comencem aquest setembre una primera experiència pilot, però amb un gran ja nombre de places pels docents, perquè volem provar-ho amb 250 docents de primària i secundària, que és al voltant d'un 8% dels docents que entren anualment. Ho volem començar a provar ja aquests propers dos cursos. I l'altre gran tema pendent és com fem molt més pràctic, reflexiu, actiu, la formació continuada dels docents. I aquí també tenim un gran repte que hem obert a debat el conjunt d'agents implicats en la formació i capacitació docent. Un segon element, òbviament, d'oportunitat és la digitalització. La digitalització pot ser un element que ens faci anar enrere o que ens faci anar davant, però difícilment ens deixarà igual que estem. I aquí em refereixo també als anàlisis dels resultats competencials de matemàtiques. Un dels elements que diuen molt dels estudis és que les matemàtiques és un dels àmbits que més es veu impactat per la digitalització. Si no digitalitzem, tenim resultats educatius cap endarrere, deixem en resultats competencials. Si digitalitzem i ho fem bé, millorem molt. Si digitalitzem i no ho fem bé, no ho incorporem bé en les pràctiques d'aprenentatge, també tirem enrere. Per tant, depèn de com ho fem, que tirem endavant o endarrere, i per tant hem d'intentar, des del sistema educatiu, des de les administracions educatives, posar totes les condicions possibles perquè això s'acompanyi, perquè això sigui fàcil, perquè això sigui entomable des dels centres educatius. Va de recursos, va de posar més recursos, però no només. Els recursos són necessaris, però no suficients. I aquí jo crec que l'exemple de la gran tasca que s'està fent des de les mentories digitals i des de les coordinacions digitals de centre per entomar això de la millor manera possible. I també hem de cuidar, perquè acabi de ser una oportunitat, la digitalització, hem de cuidar com es complementa amb altres reptes, com és la comprensió lectora o és l'exposició a les pantalles. Per tant, hem de poder fer aquesta digitalització de tal manera que sigui una oportunitat per tothom. El tercer dels elements, com a oportunitat, i potser pot semblar estrany, és el català. Estem convençuts de que el català pot tenir molta més presència, molt més ús i pot ser molt més rellevant pel sistema educatiu. Per millorar els usos, perquè ens creiem la llengua, però sobretot per garantir l'ascens social de tothom en el país. I això va d'incorporar també el català en les noves tecnologies, en la producció audiovisual i en totes les eines que es facin servir digitals en els centres educatius. El quart dels elements és la intel·ligència artificial, ja se n'ha parlat, i hem de donar-nos temps per poder analitzar bé, però també hem de passar a l'acció, hem de poder provar no només com això s'incorpora a les pràctiques d'aprenentatge de l'alumnat, sinó com la intel·ligència artificial ens pot ajudar a prendre millors decisions com a docents. Potser aquí la pràctica de la medicina ha pogut avançar més, no? I davant de determinades situacions que es pot trobar un docent, poder consultar la intel·ligència artificial, quines diferents opcions i quines estan basades en l'evidència, perquè després el docent pugui prendre una decisió amb tota la informació agregada i curada de la millor manera possible per part de la intel·ligència artificial. Per tant, aquella decisió d'ajustar-se bé a la realitat que ja s'ha comentat anteriorment, que és el valor que té el docent i que mai podrà tenir la màquina, i com podem fer que la intel·ligència artificial es posi al servei d'aquest gran valor que per ara sabem que la intel·ligència artificial no pot donar. I finalment, tenir present l'equitat. Hem fet uns grans esforços i encara l'hem d'acabar de millorar, encara estem
en els últims esforços per garantir dispositius i connectivitat a tothom. Sabem que encara ens falta un últim tram, encara hem d'acabar de repartir ordinadors de primer i segon d'ESO. Els Windows són els que falten de primer i segon d'ESO. També sabem que hi ha algun últim centre en el que hem de garantir la connectivitat, tot i que pràcticament ja estem al 100%. Però el gran repte ara és garantir experiències de qualitat educatives, experiències que incorporin la digitalització, educatives de qualitat a tothom. I això no és senzill, perquè això va de lideratges, va d'estratègies, va d'acompanyar des de les administracions educatives, des de la proximitat, i això no sempre és fàcil en un país que, ja sabeu, tenim unes estructures administratives bastant rígides i burocràtiques. Per tant, aquí tenim un repte de com anem modificant aquestes estructures per acompanyar i per millorar l'equitat. Per tant, oportunitats, acompanyament i capacitació docent, digitalització, català, intel·ligència artificial i equitat. I ja per acabar, dir-vos que la visió que tenim des de l'administració educativa és que l'administració educativa per si sola no podrà entomar aquests tres grans amenaces i la resta de reptes. No? I en tot cas hem de veure com ens anem reconfigurant per fer possible que els professionals que esteu als centres pugueu entomar aquests reptes. I això no sempre és fàcil i no sempre és veure-hi clar des de les administracions educatives, però en això és en el que estem treballant i el que estem intentant impulsar. Quins camins estem intentant impulsar nosaltres? El repte logístic l'estem acabant de tancar, com us deia, els ordinadors, la connectivitat, l'equipament tecnològic que l'any que ve distribuirem als centres educatius. Però, com que sols no podrem fer, hem de comptar amb el territori i hem de comptar amb l'ecosistema. Hem de poder activar, promoure totes les capacitats i el talent dels docents, de les entitats pedagògiques, de tots aquells agents, empreses petites que hi ha al territori que estan fent feina en l'àmbit digital i de l'ecosistema, la feina que estan fent també ajuntaments, les universitats, i per això aquesta convocatòria de subvencions, que precisament va sortir ahir, amb la idea d'impulsar formacions de qualitat, amb la idea d'impulsar projectes vibrants, molt pràctics pels centres educatius, i d'impulsar actes de dinamització, catalització i trobada entre tot l'ecosistema. El nostre repte és acabar aquest any, amb les dades que tenim, així estem anant a bon ritme, acabar amb les FIC, amb les formacions internes de centre, en 2.700 centres, per tant, gairebé tots els centres aquest curs a juny del 2023, i acabar havent format pràcticament 70.000 docents en el nivell A1 de competència digital docent. I l'any que ve ha de ser l'any que els docents que vulguin i dels centres que vulguin puguin profunditzar i puguin tenir experiències més qualitatives. I per això aquesta convocatòria de subvencions i per això també altres iniciatives que s'estan promovent. Una de les iniciatives que estem promovent és el projecte no només STEAMcat, que ja coneixeu, sinó un de nova creació, que és el projecte FAIG, que es presenta el dia 9 de març, us convido a anar a l'acte. I és un projecte que precisament vol connectar els reptes que ens estan ajudant a identificar diferents experts del món de la recerca. Volem connectar reptes que tindrà el país d'aquí 15 anys amb les pràctiques d'aprenentatge i amb un equipament de qualitat tecnològic. Reptes com el que us deia, què passarà quan de cop i volta visquem 100 anys? Què passarà quan l'energia sigui molt més cara i haguem de ser molt més eficients energèticament? Què passarà si el transport marítim incrementa molt el seu cost i la producció ha de ser de proximitat i hem de reutilitzar molt més i hem de produir des de la proximitat i hem de fer productes que tinguin una obsolescència molt més llarga, no tan curta, i haguem d'arreglar molt més els productes que comprem, només per subratllar alguns dels reptes que volem entomar des d'aquest projecte FAIG. Dos elements més. L'equipament que estem posant als centres educatius, volgudament, no han sigut només panells interactius i tablets. Els Next Generation venien molt marcats cap a aquesta direcció i hem volgut superar
aquest model tan centrat en pantalles i per això tots els crits de producció audiovisual i per això tot el catàleg de robòtica i computació que hem pogut fer partint de moltes experiències de centres educatius. I un altre element també important a destacar és que el tema de la digitalització no només és una oportunitat perquè realment és una oportunitat a l'hora d'integrar-ho per millorar els resultats educatius, sinó que també, com sabeu, hi ha hagut molts recursos que s'han posat a disposició des de la Unió Europea, que eren finalistes i creiem que els hem pogut focalitzar i articular de la manera més profitosa possible des del punt de vista de l'educació. I en aquest sentit, si teniu aportacions, doncs tenim les orelles obertes per continuar entenent de quines millors maneres podem continuar aprofitant aquests recursos i per això també aquesta convocatòria de subvencions que pràcticament cap territori de l'Estat ha impulsat, perquè Catalunya sí que ha volgut impulsar, perquè entenem que l'administració educativa no és l'única que pot capacitar i impulsar això, sinó que precisament necessitem tota la capacitació del territori. Gràcies a tothom, gràcies per fer-ho possible, gràcies per la feinada feta fins ara i per tots els moments difícils que segur que heu viscut. Gràcies per generar precedents que són d'interès per a altres centres educatius i també a escala internacional i dir-vos que us necessitem i que ens necessitem per poder entomar tots aquests reptes. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan. Moltes gràcies a tots. Ara, per... Disculpeu un moment. Can you hand that to the lady? La logística resolta. Molt interessant això que ens ha explicat en Joan Cuevas. I ara, per veure això com s'aterra i per tindre aquestes experiències de primera mà, ens acompanyen avui 5 persones que venen de diferents llocs del territori i que us explicaran el que ells i elles fan tant a la seva escola com al seu centre, com a la seva aula, i crec que us agradarà molt. I per tant, crido a pujar a l'escenari, sisplau, Andreu Bonet, de Tortosa, Jesús Pérez, de Canovelles, Sílvia Nicolàs, de Sabadell, Xavier Torrell i Cantero, de Reus, i Rita Morros, de Terrassa. Endavant, sisplau. Endavant. Bon dia. Endavant. Vale, ens posem. Què tal? Molt bé. Allà. Perfecte, gràcies. Hola. Endavant. Molt bé, moltíssimes gràcies per estar aquí avui. Doncs és un dia interessant, no? Com us trobeu? Bé, bé, molt bé. Bé. Davant de molta gent. Els nervis ja van baixant. Més que l'aula. Molt bé. Doncs escolta, Andreu, començarem amb tu. Vale. Andreu Bonet és la coordinadora digital de l'Institut Cristòfol Despuig de Tortosa. Si ho tinc bé, oi que sí? És cert. Correcte. És cert, això, tot és cert. Correcte. I el primer, un agraïment per venir des de Tortosa, que està una miqueta més lluny, potser. Bueno, està aquí a baix. Sí? I has anat bé? Sí, sí, correcte. Sí? Una matinada, però bé. No has tingut els problemes del mobile, que són el trànsit... No, he vingut pronta i així he pogut entrar bé. Molt bé. Doncs escolta, per què ens expliques, Andreu, tu has treballat en temes d'intel·ligència artificial a l'aula? Sí, no saps... Has treballat amb els teus alumnes? Doncs endavant, explica'ns una miqueta què has fet. Vale, moltes gràcies. Bon dia a tothom i donar-vos les gràcies per invitar-me a aquest esdeveniment. Vale? El nostre centre ha participat en diferents projectes d'innovació. Un dels projectes d'innovació que està treballant ha sigut en el Dreamers School, en l'APP Education, i aporta treballant en aquest programa d'innovació uns 5 anys, tot i que s'ha acabat, però com continuem implementant-lo a l'aula, doncs el que es tracta, molt senzillet, és que els alumnes, els nostres alumnes, creen un repte. Aquest repte ha d'estar basat en els ODS, i aquest repte l'han de solucionar a través d'una aplicació. Doncs fins ara utilitzàvem aplicacions, utilitzàvem eines com l'APP Inventor, que és per a programar en blocs, però bueno, va hi haure un moment en què va hi haure un xir, va aparèixer la intel·ligència artificial, tot i que ja fa temps que està, però una mica per poder aplicar-lo a l'aula. Doncs vam, a través d'un curs de formació que hi vaig fer, organitzat per el departament, i veure aquesta eina que hi havia d'aprenentatge nova, la vaig decidir implementar per a poder resoldre aquestes aplicacions que els nostres alumnes desenvolupen utilitzant la intel·ligència artificial. Una eina d'aprenentatge que l'alumne es dona compte de que allò és diferent, no? Ja no és una cosa estàtica, no? Una cosa que ell pot modificar i que autoaprèn. Aquesta és la gran avantatge que té. Molt bé, moltes gràcies. Seguirem potser amb la Sílvia.
Hola, bon dia. Déu-n'hi-do, tu també tens molta feina. Ets docent de Sabadell a l'Institut Pau Vila, correcte? Sí. I vosaltres heu treballat molt amb el tema Canal de Reporters, amb el pensament crític. Explica'ns una miqueta què heu fet. Doncs nosaltres a l'Institut Pau Vila vam posar en marxa un projecte, que és un projecte Erasmus, en diferents països, en el que el tema del projecte és el tractament de les fake news i la desinformació, doncs per tractar aquesta problemàtica amb els nostres alumnes i fomentar l'esperit crític i l'alfabetització mediàtica amb els alumnes. Li vam posar el nom al projecte Define, que vol dir Fake Information in News Around Europe, perquè era una metàfora de que és fine reconèixer que tota la informació que rebem i que ens arriba no tot és veraç, no tot no tot ens ho hem de creure, que hem de posar en dubte aquelles coses que ens arriben, aquelles coses que veiem, que avui en dia estem esquitxats amb moltíssima, moltíssima informació i amb moltíssimes coses que poden estar manipulades o que no són certes del tot, i que, per tant, hem d'aplicar els nostres coneixements i hem de ser crítics amb allò i posar en dubte allò que rebem, doncs, per poder navegar en aquest món, no?, en què rebem tantíssima informació. La tecnologia i internet fa que estiguem superconnectats, que tinguem moltíssima informació, moltíssim coneixement, però això fa també que de vegades ens atabalem amb tanta informació que rebem moltíssims, moltíssims missatges, i els nostres joves, el nostre alumnat, estan exposats a tota aquesta informació massiva que els arriba des de les xarxes socials, que els arriba per WhatsApp, que veuen a internet, que veuen a la televisió, que veuen en vídeos de TikTok, que veuen a YouTube. Passen moltíssimes hores del dia connectats a aquestes xarxes, per tant, reben moltíssima, moltíssima informació, i és important per ells que tinguin les eines necessàries per saber entendre què és tot això que reben, per saber verificar què és veritat, què no és veritat, què està manipulat, què han de posar en dubte, i també que entenguin que segons quines notícies falses que circulen a la xarxa, doncs el fet de difondre-les i escampar-les pot causar problemes per la nostra cohesió, per a la nostra societat, i que, per tant, doncs, és important que tinguin aquestes eines per poder entendre i verificar què és el que hi ha a les xarxes. Vam fer-ho de manera col·lectiva amb escoles d'altres països. Ens vam ajuntar amb una escola d'Alemanya, una altra italiana i una altra de Letònia, també perquè veiessin que aquest problema de les fake news i de la informació no és una cosa aïllada d'aquí del nostre país i dels nostres joves, sinó que és una cosa que afecta de manera global a tothom, a tots els països i a gent de totes les edats, i per tant que poguessin veure com segons quina informació i segons quines coses traspassa fronteres, també. Vam començar l'any 2020, i el projecte aquest any, el 2023, acabem el que són les mobilitats i la cooperació amb aquests altres països, però bueno, pel camí hem anat aprenent a fer activitats i a treballar aquest tema amb els nostres alumnes, i hem elaborat una sèrie de recursos i activitats per poder treballar a l'aula, que se'ns quedaran per poder tractar aquest tema amb els nostres alumnes. Molt bé, moltíssimes gràcies. Després veurem també altres coses en aquesta línia, i crec que és molt important això que dius de compartir amb altres comunitats. Bueno, ja ho parlarem. Doncs pas també ara potser a la Rita, si et va bé, Rita. La Rita és mestra i mentora de Terrassa, oi? No m'equivoqui. Els de Terrassa ens mataran, eh? Sí. Sí, sí. M'han hagut de corregir aquest error abans i no he donat temps de canviar el títol, oi que no? Però bé, aquí ho corregim, és de Terrassa. Sí. Per tant, Rita, explica'ns una miqueta. Tu has treballat en temes de lideratge i estratègia digital de centre i has fet de mentora digital. Explica'ns una miqueta què ha passat i com ho veus tot això. Molt bé, actualment, bueno, jo soc mestra de primària, però actualment soc mentora digital del Vallès Occidental. I ara tot just, quasi, bueno, va fer un any, en el gener va fer un any, que unes noves figures van aparèixer a les escoles de Catalunya,
es feien anomenar mentors i mentores digitals, però la gent no sabia exactament què veníem a fer. Ens veien entrar per les portes dels centres i deien i aquest, no tenim prou ta cosa, que sobrevé aquesta persona i a veure quina feina ens farà fer. Inclús a vegades, com que anàvem amb el portàtil amunt i avall, ens preguntaven i què ens vens a vendre? Bé, també s'ha de dir que els inicis de la mentoria van començar en un moment complicat pel que fa a la pandèmia. Hi havia molts mestres de baixa, una gestió per part dels equips directius espectacular, però molt intensa, tothom estava molt cansat i hi arribem nosaltres. Però bé, a poc els mentors i les mentores ens vam anar presentant a les comissions digitals i explicant-los que veníem a ajudar-los, a elaborar la EDC, l'estratègia digital de centre. Un document que recull totes les accions que es fan en una escola sobre l'àmbit digital i les que voldrem que realitzin en un termini mitjà per aconseguir la competència digital del centre, de l'alumnat i del professorat. Totes aquest recull d'accions tenen com a referent el Pla d'Educació Digital de Catalunya, on s'indica la necessitat de tenir una societat digitalment competent, tenint en compte l'evolució del context social i tecnològic. I això és el que estem fent. Fa un any que estem treballant amb les comissions digitals, braç a braç, amb les comissions de tots els centres de Catalunya, i estem elaborant aquesta estratègia. Estan sent moltes hores de feina, moltes hores de reflexió, d'intercanvi d'experiències, de riures, però també de frustracions, d'entusiasme, en fi. Són tants moments de convivència que, com a mentora, vull agrair a totes les comissions que ens han acollit tan bé i ens fan sentir un membre més de l'equip. Perquè, al cap i a la fi, crec que aquest sentiment d'equip, de cohesió, és una de les parts més boniques d'aquest projecte de la mentoria. Moltes gràcies, Rita. Bravo. Mira. Bravo. Són mentors, no? Ja ho tens tot, pots marxar. Eh? Ja tens l'aplaudiment final. Ja està. Adéu. Gràcies, Rita. Passarem, si de cas, en Xavier Torrell i Cantero, que és director de l'Escola Doctor Alberic i Cases de Reus. I aquí sí que no m'equivoco, no? Bé. No m'equivoco, perquè hi ha Mataran de Reus, Raona, Mataran de Reus. Doncs vinga, endavant. Ah, bueno, tu has treballat en temes de vocacions STEAM i també el tema de gènere heu tractat molt dins el centre. Explica'm què heu fet a nivell de centre, com heu enfrontat tot això. Val. Jo he tingut, moltes vegades he estat aquí de públic, no? I sempre que he vingut, no? He sentit aquí dalt experiències a vegades que són impressionants, no? I que et sembla que estan super, super lluny del que tu pots aconseguir, no? I avui estic aquí per explicar una cosa que penso que és molt senzilla, no? Que qualsevol que està en un centre pugui tenir la visió o el desig, no? de participar-hi. Nosaltres l'any 2018 vam entrar en el projecte d'innovació STEAMcat, com moltíssims altres centres de Catalunya, és a dir, ja hem acabat el projecte d'innovació i vam entrar doncs, perquè en aquell moment vam veure, no, en el centre que volíem o teníem la necessitat, no, d'implementar de manera organitzada i sistemàtica experiències en relació a les STEAM. Llavors vam pensar que entrar en un projecte d'innovació ens donaria aquesta estructura i aquest acompanyament per poder-hi participar. No? Llavors, entrar en un projecte d'innovació, el departament t'ajuda, t'estructura, et forma, però a més hi ha un munt de beneficis que poden venir després, que a vegades no pensem quan ens hi apuntem, no? Beneficis com després participar en programes de recerca, beneficis com poder conèixer persones, no? I estar amb noves xarxes professionals, beneficis perquè potser t'arriben materials o et donen la possibilitat d'entrar a nous projectes. Tot això va ser com el nostre inici, no? I tot el que ens hi vam trobar, no? I vam entrar per diferents motius. Un dels motius és perquè canviava el currículum, no? I teníem la necessitat de fer coses diferents, no? I de, com diu el nou currículum, no? De fet, en l'article 3, en el primer principi ja diu que és un currículum dissenyat amb perspectiva de gènere per fer efectiva l'educació integral de les persones. Doncs això ens donava, per exemple, els STEAM, no? Vam mirar de tots els projectes que ens podia donar resposta i les STEAM ens hi donàvem. Un projecte globalitzat, un projecte amb mirada crítica, un projecte, com he dit, en relació al gènere. Tots aquests són els motius pels quals hi vam entrar.
I concretament, en relació al gènere, doncs hem fet diverses coses, o hi ha hagut diverses coses que penso que són importants, senzilles, però crec que són importants. La primera és que hem fet propostes en relació a les STEAM des de la primera infància. Nosaltres som una escola de primària, els nens de 3 a 6 tenen un espai STEAM a l'aula, les nenes de 3 a 6 tenen un espai STEAM a l'aula, per trencar, no, amb aquest currículum ocult, amb aquest primer topall, no, que troben moltes vegades les nenes per aproximar-se a la ciència. Per tant, no ens esperem a que tinguin 12, 15 o els anys que sigui per oferir-los ciència, oferir-los tecnologia, oferir-los enginyeria a les nenes, sinó comencem-ho des de la primera infància. Un segon motiu, o una segona cosa important, ha estat participar amb persones, amb entitats, fer aliances amb gent que fa temps que s'hi dedica i que en sap molt, no? Encara que sembli obvi, no? Participar el dia de la nena i la dona i la nena en la ciència, amb el suport del Departament d'Educació i el projecte de Ciències Científiques, participar en projectes internacionals com la First Lego League, Technovation, etc., són coses que ens han anat enriquint el nostre projecte i la nostra mirada, no? Que les noies també hi ha d'haver una discriminació positiva perquè s'animin a fer ciència. I la tercera cosa que ens ha donat, o que hem pensat en... que ens ha beneficiat molt, és el fet de formar-nos i conèixer moltes persones. I ja no només la formació STEAMcat, sinó també el programa Coeduca't ens ha servit per anar enriquint totes les propostes que anàvem fent amb aquesta mirada de gènere. Conèixer persones, conèixer entitats. Durant aquests anys d'acompanyament del projecte STEAM, des dels ambaixadors, les persones que coordinaven, l'Eva Mateo, entitats com Edu Global STEAM, Luciferasses, etc., ens han enriquit. Són coses que per nosaltres fa 5 anys eren totalment desconegudes, no? I ara doncs, som com unes altres persones. No? Impressionant. La veritat és que molt interessant. Gràcies. Passarem a en Jesús Pérez, que és el director de l'Escola Joan Miró, de Canovelles. Jesús, Canovelles, eh? És que avui tenim el tema dels pobles i de les ciutats, ho tenim tot en casa. Sí, sí. Vosaltres heu treballat en temes de treball globalitzat interdisciplinari. Sou centre FAIG, entenc, o d'alguna manera voleu ser centre FAIG, o esteu en línia de... Estem aquí. Explica'ns una miqueta què vol dir tot això i quines coses heu fet, sisplau. Molt bé. Doncs primer de tot, bon dia a totes i a tots. És un plaer estar aquí, gràcies per convidar-nos. Especialment a tots els que després sereu profes i les que sereu profes i entreu en aquest impressionant món d'intentar donar el futur o anar creant el futur amb els nostres joves. I bé, nosaltres com a escola estem aquí sobretot com a representants de totes aquelles escoles que en aquests moments estem intentant desplegar el que és canviar la visió del que seria el treball només estructurat en matèries, àrees de coneixement, en continguts específics, i traslladar-lo amb allò que necessiten les nostres joves i els nostres joves un cop que acaben el que és l'educació obligatòria. No? Aquest concepte que sempre tenim davant, que és el de transversalitat, el de globalització, doncs nosaltres estem en un procés a l'escola, o portem un temps a l'escola, igual que moltes escoles a Catalunya, de portar-lo a les aules, de fonamentar l'aprenentatge en el que podríem dir l'aprenentatge amb sentit, les competències clau o les competències de cap aprenentatge profund, de com les podem anar introduint a les seqüències d'ensenyament i aprenentatge que traslladem als nostres alumnes, de com les hem de planificar conjuntament entre les persones que estem participant en aquestes seqüències d'aprenentatge. Després, quins són els detalls, sobretot els meravellosos detalls, no? Que són els que fan que les coses surtin bé o no acabin de sortir, no? Com podem revisar tots aquests detalls perquè després els nens i nenes, mitjançant evidències, puguin tenir més... Notem i sapiguem i ells siguin conscients que estan fent una millora constant. I després introduir tota aquesta eina impressionant, potent, que és la tecnologia, tant a nivell digital com no digital, la filosofia maker, allò que tant pot enganxar i que ens predisposa a un aprenentatge actiu constantment. Doncs el que nosaltres intentem a la nostra escola és agafar tots aquests elements, portar-los a l'aula, discutir-los dintre dels nostres claustres, dels nostres grups de treball, i a partir d'ahir crear aquella figura que recordo un dia que vaig sentir el Carlos Magro, em sembla que va ser aquí també, d'estar sempre com a la versió beta de professor, no? I a la versió beta d'escola. L'escola que ha d'anar contínuament anant cap endavant i
veient com es va movent el món, per nosaltres donar, tenir l'obligació, això de l'educació obligatòria és molt curiós, no? Perquè sempre que sigui l'obligació dels nens i les nenes anar, no? És la nostra obligació de donar-los, amb ells i amb elles, les eines perquè es puguin enfrontar en un futur, en aquest món que veiem que va canviant cada cop més. Molt bé, moltes gràcies. Molt, molt interessant. Sí. Vinga, un altre aplaudiment. Som-hi. Fem una cosa, vaig a fer-vos algunes preguntes. Alguns ja hem parlat una miqueta dels vostres temes, però també m'agradaria saber, i després en faré una altra, que anirà una mica creuada. La primera que faré serà l'Andreu. Andreu, amb tot aquest tema de l'intel·ligència artificial, amb tot aquest tema d'aquesta introducció que heu fet, quina va ser la inspiració? Quina va ser la idea que hi havia al darrere? Per què veu adaptar tot això a l'aula? I com trobeu que l'intel·ligència artificial està ajudant en aquests nois i noies a entendre una miqueta més les coses, la tecnologia, la programació... Com ho veus, tot això? Molt bé, està aquí. No marxarà, no? No marxarà. Això són coses que estan aquí i hem d'utilitzar-les i saber utilitzar-les. I és una pregunta que després jo llançaré als meus companys, ja que és una mica més part tecnòloga i ells una mica més part... Es llançaré una mica com utilitzaran o com podrien fer servir tot el que diuen l'intel·ligència artificial, no? Seria un bon debat, no? Va. A veure com l'utilitzem. Doncs bé, una mica el neguit que tinc sempre és sobre les noves tecnologies, no? Llavors va aparèixer, no?, l'intel·ligència artificial ja una mica que es podia utilitzar, diguem, a nivell educatiu, no? I una mica veure l'alumne què sent, no?, què sent quan ell pot manipular la màquina, vale? Però més que tot, jo diria, i començaria una mica, a part de l'intel·ligència artificial, que és una eina d'aprenentatge, diria el que és el pensament computacional. Aquí, en aquest tema, on entraria jo. Jo entraria en el pensament computacional, que és on podem aplicar-lo a totes les àrees. No sé si ho coneixem massa, però bueno, és una eina que intenta desgranar aquest problema, treure-ho d'aquesta brossa i trobar una solució, i al final donar un algoritme, que és el fi a cap perquè fem tots nosaltres, des del matí quan ens aixequem fins que anem a qualsevol lloc o a qualsevol moment. I és una mica aquesta temàtica, no? Ja que comentàvem els nostres companys una mica de les eines aquestes digitals, com aplicar-les, també existeix, hi ha formacions d'aquestes, el que és, per exemple, que nosaltres anomenem el PC desendollat. El PC desendollat és utilitzar el que són el pensament computacional, però sense tenir que utilitzar eines digitals, de cara als alumnes, no? I això s'aplica molt bé, per exemple, a primària, no? Una mica per ensenyar-los el que és, no?, com s'estructura. I aquesta temàtica, una mica, tot això de debat, no?, aquí. I la temàtica de l'intel·ligència artificial és el poder utilitzar en els alumnes, sobretot, perquè, a més, ells ho saben. Llavors, has d'estar, com he dit al meu company, Jesús, has d'estar al dia, has d'estar formant-te i has de veure què necessiten ells. I aquesta eina jo crec que és una eina que és un bon recurs, tot i que s'ha de saber utilitzar i que s'hauran de fer, doncs, suposa que unes normes i que seran la societat, diguem, els alumnes, les famílies i els docents també, que és el que hem de fer i com hem d'utilitzar-la. Molt interessant. I la pregunta ara creuada va cap al Xavier, no? Una miqueta, escolta, què en penses d'això? Perquè vosaltres feu promoció de les STEM, feu promoció, intenteu que hi hagi més equitat de gènere. Com veus aquest tipus d'enfocs amb altres tecnologies, amb altres coses? Poden ser un reclam també per aquests nois i noies a voler ficar-s'hi més en aquest món, a voler entendre'l d'una altra manera? Com us encaixa o com us podria encaixar això en el vostre centre també? Clar, nosaltres heu de pensar que som un centre de primària, no? Llavors, de vegades hi ha moltes coses que tècnicament, no?, o tecnològicament ens poden quedar molt allunyades, no? A vegades no són les coses que ens enlluernen, sinó també, no?, aquesta mirada tecnològica des de la crítica, no?, i el pensament, etcètera. Per la canalla és molt enlluernador, és increïblement motivador, no?, i quan fem una proposta de coses tecnològiques, la canalla no té cap problema en perdre's el que sigui, no?, per participar-hi. Que s'ha d'estar un dissabte a 7:45 del matí en un lloc per fer no sé què i té a veure amb la tecnologia, allí som, no? Llavors jo penso que al final aquest enlluernament, no?, pot despertar les vocacions, les ganes per aprendre, i el que hem de possibilitar, no?, és que aquests llocs de programador, de tècnic, etcètera, siguin també per les noies, que moltes vegades ens trobem que les noies acaben fent el disseny, el pòster, la presentació, etcètera. Jo crec que és molt interessant el que dius, perquè
a més, has començat una mica de la resposta dient, bueno, nosaltres som un centre de primària, però és que en realitat és justament aquí, no? Perquè si no les intervencions són massa tard. I a secundària hi arribem tard, no? O sigui, clar, però això és el que he dit al principi, no? Nosaltres en el projecte vam veure molt clar que si ens hi posem amb 12, amb 13, amb 15 anys a ofertar tecnologia, a ofertar possibilitats tecnològiques, no ordinadors, possibilitats tecnològiques als infants, a les nenes, sobretot, és molt tard, perquè no tenen un referent, no tenen un moment, no hi han entrat quan tocava, segurament, que és al principi de la seva vida. Perquè si no hi ha aquest currículum ocult que dèiem, no? aquest topall que elles fan altres coses. Mm-hmm. Doncs això em va perfecte per anar cap a la Rita, ara. Perquè, clar, tu ets mentora dels centres i de l'estratègia digital. Com ho veus, això? És a dir, com veus que podeu... Quines coses podeu oferir, també, des de la mentoria, des dels CRPs, des de qualsevol altre estament, per ajudar en aquests camins, en aquests processos que tenen els centres d'adaptació i d'entrar en aquestes noves necessitats, no? Com ho veus? Quan voltes per diferents escoles, com és ara en el meu cas, t'adones que realment s'està fent moltíssima feina, i amb l'àmbit digital també, però en la majoria de casos ni està unificada ni recollida. És molt depèn de la persona que està davant de l'aula. Potser això ve perquè fins ara fa no massa era una cosa aïllada, no? A l'horari teníem hora d'informàtica i aleshores tu anaves allà i era el dia que ai, avui faig servir ordinadors perquè em toca informàtica, no? I era com una cosa aïllada. I quedava com un bolet. I a poc a poc doncs, ha anat sorgint la necessitat per part dels i les docents d'anar incorporant les eines digitals, ja sigui per l'ensenyament i també per l'aprenentatge de l'alumnat. I aquí l'EDC, l'Estratègia Digital de Centre, té un paper fonamental. Té un paper fonamental perquè el punt més important ja el tenim, que és que en els docents ja els ha sorgit aquesta necessitat d'actualitzar la seva metodologia. I tenen ganes. Tenen ganes perquè es comparteixen experiències, perquè hi ha molta informació i aleshores a vegades se senten identificats o un company, una companya t'explica com una metodologia que està utilitzant i dius, ai, doncs mira això, jo també tinc una idea on ho puc aplicar, no? Per tant, aquesta part més important ja la tenim. I si a part li sumem un projecte que endreci aquestes necessitats, que unifiqui els interessos i les actuacions de l'escola i sapiguem cap a on volem anar, l'evolució de la competència digital pot ser molt positiva. Però quin és el problema principal? Allò que frena tantes bones idees dels docents i les docents de Catalunya? El temps, la manca de temps. Sempre anem així. I l'elaboració de l'estratègia digital de centre ofereix aquests espais de reflexió tan necessaris per anar evolucionant. Els centres educatius han estat realitzant una diagnosi de com està la competència digital del centre, de l'alumnat i del professorat, i a partir d'aquesta diagnosi, d'aquests punts forts, d'aquests punts febles que ja ha sortit, s'han plantejat uns objectius i unes activitats per complir aquests objectius amb tres cursos vista. I una part que ha duit molt d'aquest procés ha estat les reflexions que hi ha hagut a cada una de les comissions digitals on he estat, no? Perquè s'han plantejat objectius reals, objectius que no venen imposats, objectius que els hi han sorgit de les seves necessitats. I no són ni millors, ni pitjors, ni més fluixos que l'escola veïna, ni de nivell superior. No, són els seus objectius amb els que creuen i que estan relacionats amb la seva situació i amb el seu projecte. Aleshores, quan hi ha tanta implicació a l'elaboració de l'estratègia digital de centre per part de les comissions, quan ordenen totes aquestes actuacions que fan que aprendre tingui sentit i tinguin encara més ganes d'aprendre i de formar-se per poder aplicar i canviar la metodologia cap a un àmbit més digital. Però les ganes, o sigui, el que comentava anteriorment, quan algú explica la seva experiència i es comparteixen experiències,
i ens sentim identificats, això és el que et motiva a aprovar aquelles coses, perquè com que no tenim temps, doncs quan algú ens ho explica, et pica la curiositat. I per la meva experiència i voltant per les escoles per les que vaig, està passant. Aquesta inquietud hi és i els mestres tenen ganes de posar-s'hi. Jo crec que el Xavier et volia dir alguna cosa. Sí, volia dir no sé si té a veure amb el temps o... No. Quan ha dit el temps has saltat i has dit... M'ha fet connectar una cosa que ha dit la Rita, no? Que hem trobat la necessitat, no? per buscar el temps per formar-nos, aprendre, etcètera. No? Jo abans de venir a aquesta xerrada, no? Ens ho vam estar preparant ahir una miqueta a l'escola, no? I ja no és la necessitat personal d'un, no? Si tu fas una cerca al currículum, si, sobretot pels estudiants que estan treballant i que estan aprenent doncs, com funciona el currículum o pels mestres, si tu fas una cerca en el currículum i busques la paraula digital, surt 564 vegades. Si jo he vingut a parlar en principi d'estim i gènere, gènere surt 330 vegades. Però la paraula, vaig buscar matemàtiques, surt 164 vegades. Llavors entenc que el departament, no, el currículum que se'ns ha presentat, etc., dona molta importància a les matemàtiques, però està en l'ordre del dia, el digital, el gènere. Per tant, hem de buscar el temps, els moments, per formar-nos, per aprendre, per crear una estratègia digital que doni resposta a això. Mm-hmm. Molt bé. Sílvia, passarem a tu, a fer una altra pregunta, també, en aquesta línia, no? És a dir, en la línia del temps i en la línia del centre. Com ho has fet, el que has fet tu? Quin recolzament has tingut? Has tingut temps per fer-ho? Com t'ho has manegat, no? Perquè al final és una queixa que hi ha sovint, no? Dius que no tinc temps per fer el que voldria fer. Però, en canvi, tu has fet coses molt interessants. Com t'ho has fet? El nostre problema principal també és el del temps, evidentment. El projecte, la idea, les activitats va sortir d'un grup de treball, de la cooperació de diferents professors. Tenim un grup de treball en plurilingüisme en què ens ajuntem un cop al mes professors de diferents àrees, no només les lingüístiques, per treballar la llengua catalana, castellana, anglesa, francesa i com podem ajudar els nostres alumnes a augmentar la seva competència lingüística des de les diferents àrees. I des d'aquest grup de treball doncs, i la cooperació entre nosaltres, un professor va dir, mira, jo estic treballant a física i química, estic treballant aquest tema de les fake news i ens va semblar a la resta de professors una bona idea. Ostres, jo també ho puc fer des de matemàtiques, jo també ho puc fer des de tutoria, jo també ho puc fer des de llengua catalana. I d'aquí va sortir la idea i la necessitat de dir anem a fer alguna cosa conjunt, anem a posar-nos d'acord, anem a crear activitats que donin sentit a aquest tractament de les notícies i anem a posar-nos a fer un projecte. Evidentment, es necessita temps, molt de temps per fer tot això, molta cooperació, una persona sola en un institut, en un centre, és impossible que ho faci. Es necessita l'espai per poder-ho fer, es necessita temps, es necessiten ganes i entendre, no?, que això pot ser bo pels nostres alumnes, que això aporta alguna cosa més als nostres alumnes que l'ensenyament només dels conceptes matemàtics i conceptes lingüístics i ja està, sinó que anem una mica més enllà i ajudem a acompanyem els nostres alumnes a educar-se i a navegar per aquest món tan complex i tan complicat en el que vivim. Ara la Sílvia parlava d'una miqueta interdisciplinari, no? Sí. I aleshores això potser li torno al Jesús la paraula i escolta, com ho heu fet? Perquè, evidentment, hi ha molts docents en els centres, tenen moltes necessitats, tenen poc temps, però vosaltres heu fet un enfoc just en la interdisciplinarietat. Com ha estat això? En què heu treballat? Com ens podries explicar una miqueta més? Sí, bueno, torno a dir que segurament el nostre és un cas més dels que existeix a Catalunya, en aquest sentit. No? Però nosaltres, a veure, hi ha una qüestió que tothom ho comenta, que és el temps. El temps és finit. O sigui, el temps és finit i moltes vegades nosaltres el que acabem és, si volem ficar dintre del temps del que disposem, totes aquelles coses que surten al currículum, que surten a les necessitats, inclús surten a les notícies, no?, que han de fer-se això a l'escola, doncs llavors el que generem són estructures absolutament estressades. No? Llavors,
Tenint en compte que el temps és finit, el primer que hem de fer és prioritzar què és allò que volem dintre de l'escola. Tenim una guia referencial excel·lent, que és el currículum, i a partir d'aquí nosaltres el que simplement vam fer va ser definir quins són els perfils que volíem dintre del nostre alumnat. Un nen, i la nen, un nen o una nena que surti de l'escola Joan Miró, doncs quan arribi a final de la seva etapa educativa, com volem que sigui, quines característiques ha de tenir. Un cop que tens allò definit, la qüestió és eliminar parets. Parets, la primera paret és el tema dels coneixements parcel·lats, no? Entendre que tothom col·laborem en un projecte que és el nen i la nena. Després, una altra cosa també és entendre que nosaltres està molt bé que ensenyem, però que el nostre objectiu és que aprenguin. O sigui, no és tant la meva funció és ensenyar, que sí, sinó que la meva funció és que aprenguin aquests nens i nenes. Llavors, quan et fiques dintre d'aquest marc, tens una mica clars els objectius, que sempre hauràs d'anar revisant constantment. I entens que l'aprenentatge és un fet que el nen o la nena el viu d'una forma absolutament transversal, llavors ja no queda gaire més a fer. Tu, com a professional que estàs implicat en el que generarà coneixement, has de portar propostes que siguin transversals, que siguin el més reals possibles. Els reals no vol dir que siguin com el que passa al costat, no? Sinó que puguin després veure un aprenentatge en aquestes propostes. Llavors, el tema, nosaltres, simplement, el que fem és, conjuntament, entre el grup de mestres, intentar enriquir constantment aquestes propostes que portem a l'aula. Molt bé, i això, de fet, em porta l'Andreu. Ara mateix volia dir. Sí, sí. El Xavi, ara mateix ha fet el pensament computacional. Sí. Exacte. Si no, ha agafat i tenia uns problemes. Ha agafat el problema el més urgent, aquest. No? L'has desgranat, l'has fet en particions, després has tret la brossa i has anat a aquestes particions que t'interessaven i després ha fet un algoritme. Sí. Sí. Resolt, no? Mira, l'has fet perfecte. Sí, és veritat. Sí, perquè en realitat... No, és això el que se pretén. Com pensen les computadores, però aplicat a qualsevol lloc, que és el que fem nosaltres. No necessàriament de eines digitals, eh? Sí, perquè és veritat que el problema del temps és com és un element al que fem recorrent molt, no? I és veritat, tenim moltíssimes coses a fer. Però l'important és pensar quin és el nostre objectiu principal, aquests nens i nenes, i llavors allà ser conscients de que en el fons el que estem treballant és per produir aprenentatges amb aquests nens i nenes. I la nostra feina, una de les feines més importants que tenim els professionals de l'educació, és poder seleccionar i prioritzar què és allò que de veritat s'ha d'aprendre. Jo que justament en aquesta línia és el que li volia comentar a l'Andreu, no? És a dir, has fet aquest èmfasi en que l'important és que aprenguin, no que ensenyem. I en aquest important és que n'aprenguin, jo volia preguntar-li a l'Andreu, com el que tu has fet amb pensament computacional, amb intel·ligència artificial, amb altres tipus de metodologies que heu fet servir a l'aula, com ha canviat aquests resultats d'aprenentatge? Com has vist aquests nois i noies? Què n'han tret de bo de tot això? No? Pues jo diria que seria l'autoaprenentatge. L'autoaprenentatge. És el que pretenc jo sempre. Jo quan estic a l'aula intento que l'alumne autoaprenga, que sigui ell el que sigui per ell sol, pugui autoaprendre. És l'important. Que sigui autodidacta, per exemple. Per a mi és el més important. No donar-li les solucions, sinó que aporta les solucions. Poden ser diferents al mateix problema, però poden ser igual de vàlides. És el que crec. I penses que això millora els resultats? Sí, millora els resultats perquè l'alumne es sent satisfet, no? Es sent satisfet perquè està aprenent. I se sent valorat per ell mateix. I tant. Ara? No, és molt important, això que dius. Crec que és un dels temes clau que estem tractant sempre i això en MSchools també fem un enfoc molt gran en dir com podem buscar aprenentatges que estiguin més aterrats amb la realitat de l'alumne, que siguin més experiencials i, per tant, també siguin més motivadors, no, alhora? Correcte. Que tinguin un al·licient i que ells vegin que se senten, no? Que ho estan fent, no? Que se senten propi d'ells. Doncs això em arriba també una... Diguem-ne que faria també una pregunta a la Sílvia, en aquest sentit, que jo crec que és molt motivador, també, que és aquest tema intercultural o d'altres països, o com heu treballat també les relacions amb comunitats que no són les nostres, no? Explica'ns una miqueta això, com ho has vist. És superinteressant. Els alumnes aprenen, a part del tema que treballem, aprenen a comunicar-se amb persones d'altres països, haver de fer servir l'anglès en situacions reals de comunicació. Això els motiva moltíssim.
a l'hora d'aprendre l'idioma. També els dona l'oportunitat de poder viatjar a altres països i conèixer com funcionen altres escoles, com funcionen altres sistemes educatius. També nosaltres hem rebut diverses vegades aquests alumnes i això de fer d'anfitrió i haver d'ensenyar com som, què fem, a gent de fora també dona una perspectiva i una dimensió molt interessant. Els dona molta autonomia, molta seguretat, els motiva moltíssim a aprendre. És realment una situació real, és crear una situació real a la vida en el que han de posar en marxa totes aquestes habilitats per poder-se'n sortir. Molt interessant. Ens queda poquet temps. Jo volia plantejar una cosa que no sabeu. Us volia explicar una cosa que no sabeu perquè no us ho he dit. I que crec que és interessant i que també en podem parlar una miqueta ara amb aquests dos o tres minuts que queden, per si algú vol fer algun comentari. Totes aquestes preguntes que us he estat fent i les que vam estar parlant han estat generades amb ChatGPT. Cap l'he fet jo. El que passa que jo sí que he fet endreçar-les una mica i fer-les quan tocava. Què en penseu d'això? Heu notat molt la diferència? Era una mica un experiment, eh? I disculpeu que no us hagin dit perquè era interessant veure com funcionava. Heu preguntat al ChatGPT? Què, perdona? Heu preguntat al ChatGPT, eliminaràs els docents? Instituiràs el docent? Això no m'he atrevit encara. Pues però és que feu aquesta pregunta i dirà no. No crec que explota. Estem aquí per ajudar-te. Estem per ajudar-te, per a millorar, perquè pugues trobar les eines necessàries perquè aquests alumnes aprenguin. I estem també per ajudar els alumnes, perquè puguen entendre també millor allò que dius. Provem-ho? Sí, sí. I fem la pregunta? Sí, fem la pregunta. Ara ho farem. Fem la pregunta i vereu. Substituiràs a un docent? Canviaràs a un docent? Aviam, no sabem què passarà, no?, d'aquí molts anys, perquè això no. tot pot canviar. Però està clar que la feina que feu no es fa amb una intel·ligència artificial a dia d'avui. Mira, jo crec que és un aspecte amb el que no podem evitar, i hem d'aprendre a conviure-hi. I això ens pot donar moltes avantatges a l'hora a les nostres aules, podem treure-li suc a l'eina. Però encara és molt nova i hem de veure com enfoquem i com l'adaptem a la nostra metodologia. Però, segons el meu parer, no seria correcte dir anem a prohibir-ho, perquè com més prohibeixes les coses, ja sabem que els nens i les nenes més els hi mola. Sí. Jo crec que és una eina que haurem de tenir en compte els docents, sobretot amb els alumnes més grans de secundària i batxillerat, l'haurem de tenir en compte perquè formarà part de la seva aprenentatge. I us explicaré una anècdota que vaig tenir amb un alumne de segon de batxillerat que explicava que tenien un examen de filosofia aquell dia i que havia estat estudiant per l'examen i que s'havia estat estudiant tots els apunts i tal, i que havia fet servir aquest xat per preguntar com comparem aquest filòsof amb aquest altre, no? I li havia tret una redacció d'una pàgina i mitja comparant a dos filòsofs. Deia, clar, però és que em dóna més feina, això, perquè no només m'he d'estudiar tots els apunts i tot el que m'han ensenyat a classe, sinó que a sobre m'he d'estudiar també això que has dit ara. Això extra. Però pot ser una cosa afegida que pot ser útil en aquest cas, dir, ostres, mira, tota aquesta comparativa i aquesta reflexió me l'ha fet el ChatGPT aquest, bueno, potser puc aprendre d'aquí també. I tant que sí. Se'ns acaba el temps. Estem fora de temps. Ja us agraeixo molt. Disculpareu, oi, la petita intromissió de la intel·ligència artificial a la nostra conversa, però crec que era interessant provar-ho. Ara ho comprovarem. Ara ho comprovarem. Sí. I després tindrem més gent que ens parlarà d'això, que serà molt interessant. De totes maneres, us agraeixo molt. Un aplaudiment, sisplau. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, companys i companyes. Espero que hagi sigut interessant i no sé si vosaltres heu vist aquesta merma en el debat degut al ChatGPT. Per tant, si no us ha agradat les meves preguntes, aquí em disculpo, no he sigut jo. Per tant, no sóc el culpable. Espero que us hagin agradat per això. Ara tindríem nosaltres una altra persona, perdó, un altre grup, que ens parlarà d'una cosa que des d'EM Schools volem promocionar des de fa molt de temps i estem molt posats en aquesta feina, que és a compartir el coneixement. No sé si heu pogut observar recentment en la nostra web que teniu molta informació sobre experiències d'aula fetes aquí i altres països
que estan allà per vosaltres, perquè les pugueu veure, entendre, pugueu compartir-les i fer-les servir. I, per tant, us encoratgem sempre a que feu servir aquests recursos que us posem a la vostra disposició, perquè estan allà i són importants, i ens continuarem fent més. En aquesta línia també estem treballant molt en poder trobar experiències d'altres llocs. I avui en veureu una molt interessant, però aquesta és d'aquí. Són gent d'aquí que fa una cosa molt bonica i que ara pujaran a l'escenari a explicar-vos una mica de carinyo. Per tant, li hem anomenat una miqueta l'aula a l'escenari, aquesta secció, no? Perquè també hi ha una petita sorpresa que veureu i que serà, crec, molt interessant per vosaltres. M'agradaria cridar a l'escenari la senyora Montse Jiménez, la senyora Elisabet Avellí, la senyora Isabel Castelló, en Roc i la Lola, que pujaran a explicar-nos una cosa molt, molt, molt interessant. Endavant, sisplau, un aplaudiment. Endavant. Endavant. L'escenari és vostre. Ja. Posem per aquí. Comencem. Tenim 13 i 14 anys. Tenim mòbil des de finals de l'etapa de primària. A l'aula treballem amb dispositius mòbils, Chromebooks i plataformes digitals. Em passo de mitjana un parell d'hores diàries a xarxes socials. Tinc més de 1.000 seguidors a TikTok. Penjo fotos, vídeos i m'agrada connectar-me perquè m'ho passo bé i em distreu. Tinc TikTok, però no altres xarxes. Ho tinc restringit amb control parental, però igualment puc accedir a tot tipus de contingut. Amb els dispositius mòbils fem cerques a internet. Reproduïm playlists de música. Estudiem i practiquem a través de certs canals de YouTube, com la Sofi Profe. A més de tot el que fem, aprenem i gaudim. Pensem que som digitals i a l'escola ens han fet pensar en digital. I és que en el món digital res és el que sembla. El 50% de la informació que corren per internet i xarxes són falses. Més de la meitat de la població dubtem de si una informació és certa o no. Però vosaltres també us haurà passat i us està passant. Rebeu missatges al mòbil d'ofertes i verificacions de dades. A vegades us creieu fotografies o portades de mitjans que han estat manipulades. Feu dietes miraculoses i compreu productes que us faran sentir més joves, més guapos i guapes o fins i tot més intel·ligents. A vegades, profes, no detecteu que el que us entreguem ha estat copiat i enganxat directament de la xarxa. Som en Roc Serra i la Lola Canca. Fem segon d'ESO a l'Institut Vedruna Prats de la Carrera de Palafrugell. I ara, a més de tiktokers, també som verificadors digitals de les nostres famílies. El que el Roc i la... Que difícil sempre parlar darrere dels alumnes. El que el Roc i la Lola us han sintetitzat és fruit de l'aprenentatge, de la reflexió feta a les aules després d'haver incorporat sabers, continguts i competències vinculades a la desinformació, a la manipulació d'informació i a la verificació digital. I ho hem forçat. Tal vegada no és la millor manera. Sabem que la vida, els aprenentatges transcendents són els que són transversals. Però nosaltres hem forçat un temps i un espai perquè els nostres joves, a les aules, els nostres alumnes, experimentessin que darrere les xarxes socials hi ha també un costat fosc. I quines han estat les fonts d'informació i, per tant, el nostre punt de partida? Principalment, els seus dispositius i les seves xarxes socials, els seus comptes de TikTok, d'Instagram, de Twitter o de BeReal. Avui en dia, les xarxes socials són els nous mitjans de comunicació i informació dels nostres joves. Des de l'aula cal acompanyar a consumir i a difondre aquesta informació críticament a través de les diferents eines de verificació digital i desenvolupant l'esperit crític. Els hem d'acompanyar a aplicar criteris de validesa, criteris de qualitat, de fiabilitat. Els hem d'acompanyar a gestionar i a utilitzar el seu propi entorn personal digital d'aprenentatge perquè puguin construir nou coneixement, perquè puguin generar contingut de manera vàlida. Els hem d'ajudar a actuar de manera responsable a la xarxa, exercint una ciutadania digital activa, cívica i reflexiva.
Aplicar-ho a l'aula és més senzill del que ens podem pensar. Els hem d'ensenyar a aplicar un temps i una distància, a contrarrestar la informació que troben, a no caure en els pescaclics, a triar amb cura de qui s'informen i fixar-se en l'adreça d'on prové la informació. I què hem après com a docents? Moltes coses. El 100% del nostre alumnat ha estat víctima de desinformació i manipulació d'informació. Ahir a la tarda, en una taula rodona a la qual participàvem, el senyor Xirgo, cap de l'àrea de cultura, del Consell Audiovisual de Catalunya, comentava que hi havia uns estudis, un 38% d'adults havíem assumit, afirmat, que havíem estat víctimes de la desinformació. Potser el 38% són els que ho detecten, no? Però els nostres alumnes, el 100%. Molts es plantegen on són els límits, fins on poden arribar. I això ens fa patir. Ens fa patir que es plantegin els límits de la legalitat més que no pas els límits de l'ètica. Sabem que una gran part d'actituds, d'iniciatives i de trastorns dels nostres joves comencen a les xarxes socials, on es mostra un món sense filtres, una realitat que és incòmoda i que s'amaga o es manipula. Gairebé tot l'alumnat és conscient del concepte de desinformació, però és des de l'aula i també des de casa i les famílies on podem acompanyar-los a desenvolupar criteri, reflexió, pensament alternatiu i esperit crític. I des de l'aula, què us aconsellem, si voleu posar-ho en pràctica, a través de la nostra experiència? Docents, atureu-vos, dediqueu temps a pensar, analitzar i comentar. Informeu-vos i formeu-vos, apreneu de tots aquests recursos que tenim a l'abast. I sobretot, que no us faci por apropar-vos al contingut que els nostres joves consumeixen. Elaboreu i dissenyeu experiències d'aprenentatge, que aquestes estiguin contextualitzades dintre del projecte educatiu de centre i, sobretot, feu-ne partícip a tota la comunitat educativa. En Roc i la Lola han posat nom, i esperem que també una mica de criteri, a tot el que troben a la xarxa. Ells ens han ensenyat moltíssimes coses. Ells han après què són els fakes, els deepfakes, els cheapfakes, l'astroturfing, el phishing. Però nosaltres hem après què passa per les seves xarxes, per els seus canals, què passa, què es passen, què envien, què visualitzen, què comparteixen i, sobretot, quin món veuen en aquest seu infinit scroll up and down dels seus dispositius. I és que la competència digital no són només dispositius. La competència digital ja no és només pedagogia. La competència digital és també sentit, seny i esperit crític. No ens amoïna que s'hagin quedat amb els noms que veieu aquí a la pantalla. I és que ja sabem que a la vida el nom no sempre fa la cosa. El que sí que a nosaltres ens esperona a tirar endavant és que han pres consciència, o una mica de consciència, que en el món virtual, com dèiem al principi, res és el que sembla. I això és un camí que no poden fer en Roc i la Lola sols, no poden fer els nostres joves i adolescents sols, i tampoc podem fer els educadors i educadores sols. És un tema social, és un tema que afecta la societat, sobretot en el marc d'una societat digitalment avançada cap a la construcció de ciutadans i ciutadanes més ètics, més cívics, més responsables, més compromesos. I aquest és el primer pas per assumir la competència global. Investigar un món sense filtres. Aquesta matèria ens ha ajudat a fer veure moltes coses. Ens ha fet més conscients. Ens ha donat temps per reflexionar-hi i aprendre'n. També ens ha donat saber un altre punt de vista. Darrere de la diversió i del lleure pot haver-hi moltes conseqüències. És el que dèiem al principi. Res és el que sembla. Pensem que hauria de passar-hi tot l'alumnat. Quan ho expliquem, amics i amigues no han sentit a parlar mai de conceptes que nosaltres hem après. I també ens agrada poder tenir l'oportunitat de poder ensenyar als nostres familiars que poden ser víctimes d'aquest entorn. El que ens han explicat en Roc i la Lola no ho podien haver fet sols.
Quan l'equip va proposar flexibilitzar els itineraris curriculars a l'escola i introduir la desinformació i verificació digital a les aules, l'equip directiu van tenir clar que haurien de moure tots els vèrtexs per tal que l'experiència fos un èxit. Calia un pla estratègic que mobilitzés tots els membres de la comunitat educativa. L'alumnat calia donar-los un espai i un temps per entrar a les xarxes, als seus TikToks, als seus dispositius, cercar, remenar, aturar-nos, contrarrestar i pensar. El professorat, els docents, necessitaven recursos per ser acompanyats en el procés de formació d'aquests nois i noies. Les famílies, formar-les i informar-les. Penseu que gran part del temps que aquests nois i noies estan davant de pantalles és en horari no lectiu. I el quart vèrtex, l'Associació de Pares i Mares, que sempre disposava a col·laborar, va veure l'oportunitat de socialitzar els llibres i tots els materials que poguessin entrar a l'aula i esdevenir material d'aprenentatge. Agraïm, doncs, a tota la comunitat educativa l'empatia des del minut zero vers el projecte. A les entitats que des d'altres àmbits treballeu per educar joves en tots aquests aspectes, equip EDUCAC, equip Learn to Check, aquest verificat. I agraïm totes les entitats que heu impulsat iniciatives com la del repte mediàtic que avui us presentem. Que en Roc i la Lola siguin una petita mostra de l'esperança que posem en les noves generacions. En nom de totes i tots, moltes gràcies. Molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Felicitats. Gràcies. Molt bona feina. A tope. Gràcies. Ara, després, quan acabi això, el Roc i la Lola els subestarem al millor postó. Perquè jo me'ls emportava a casa, directament. Bueno, ja heu vist aquesta experiència molt interessant. Neix d'un esforç continuat molt gran per part d'aquests docents, que porten molts anys treballant això, però també volem que sapigueu que des de MSchools intentem aquestes experiències, a través de reptes que llancem o a través d'altres activitats, fer-les aflorar i poder-los donar també aquesta visibilitat que és tan important per poder compartir el que dèiem abans. I ara ens movem una miqueta cap a un nou tram, que és, aquí ho hem il·lustrat d'aquesta manera, però és també conèixer el que ve i el que hi ha i tindre una certa expertesa en la tecnologia per ser capaços d'avançar-nos a aquestes noves possibilitats i nous reptes que hi ha i que estan sorgint. I avui vindrà a parlar una persona que jo crec que us agradarà molt. És una dona maquíssima, que a més té moltíssima empenta, està ficada en mil històries. És la directora del Centre de Recerca IDEA i de l'UPC Barcelona Tech. És un centre de recerca que es dedica a la intel·ligència artificial. Però, a més, és coautora de l'estratègia d'intel·ligència artificial de la Generalitat de Catalunya. I encara que sembli mentida, tenim una estratègia d'intel·ligència artificial. Jo no ho sabia, tampoc. Per tant, una cosa que hauríem de fer segurament és llegir-nos-la per veure de què va l'estratègia del govern de Catalunya sobre la intel·ligència artificial. Podria anar bé, no? Ella ens ha explicat tot això una miqueta més i dono la benvinguda a la Carina Gibert. Endavant, Carina. Felicitats, endavant. Moltes gràcies. Molt agraïda de que m'hàgiu convidat a formar part d'aquest acte que té una envergadura important. Penso que no he parlat mai de coses d'aquestes relacionades amb l'educació amb una audiència tan gran, o sigui que em sento amb moltíssima responsabilitat i moltes gràcies per haver comptat amb mi. Bé, jo ja us han explicat que estic en el centre. De fet, IDEAI és el centre de recerca en intel·ligència artificial més gran d'Espanya en aquest moment. Tenim 70 investigadors a temps complet i investigadores molt poquetes, però també en tenim alguna. I pràcticament cobrim totes les àrees de la intel·ligència artificial. O sigui, que tenim una visió molt àmplia del que la IA permet i no permet fer, com si diguéssim, en el món real. I aquesta visió lligada a l'estratègia catalana d'intel·ligència artificial també ens permet veure com s'està desenvolupant el sector o com la IA està ajudant al desenvolupament de país. El que faré serà molt breument donar un petit pinzell de concepte de què és aquesta intel·ligència artificial i presentar molts casos.
Val? Això és IDEAI, és el nostre centre, esteu tots convidats, estem al campus nord de l'UPC i una de les coses que ens preocupa més és l'impacte social d'aquesta intel·ligència artificial i com les noves generacions es formen per poder ser ciutadans digitals de ple dret amb tots els criteris que necessiten perquè aquestes coses no els atropellin quan estan mal fetes. No? La IA, de fet, neix l'any 1956. És una de les poques disciplines que té un origen molt, molt, molt precís. És el professor John McCarthy, que convoca una escola d'estiu a la seva universitat, que és Dartmouth, i convoca els savis més importants del moment, i els tanca 2 mesos amb una conjectura que és si podem aconseguir que aquelles activitats que l'humà desenvolupa i utilitza intel·ligència. Per fer-ho es poden especificar amb tanta precisió com per aconseguir que una màquina les executi. El resultat d'aquesta escola d'estiu és que això es pot fer sobre la base de la matemàtica, els llenguatges formals de la programació i molta lògica, no? I aquest és l'origen, eh? Llavors, aquí tenim diferents visions. La intel·ligència artificial, de fet, neix amb dos grans visions. Una que és més cognitiva, més d'intentar aconseguir que les màquines raonin com els humans, imitin aquests processos d'encadenament de coneixement que fa que anem d'unes observacions a unes conclusions, no? I això seria tota la part de la intel·ligència artificial simbòlica, que en diem. I després hi ha l'escola Minsky, que venia de la cibernètica i era més, doncs, bueno, prenem moltes mesures amb moltes maquinotes, que ara serien els sensors, i processem això amb molta força computacional per poder resoldre problemes molt difícils que el ser humà no pot resoldre ràpidament, però que ens permetin, d'alguna manera, millorar el temps i la qualitat de les solucions als problemes més complexos, els que ens enfrontem com a societat, no? D'ahir, no sé si ho sabeu, però d'ahir en tenim a casa nostra cada dia totes les hores del món. Tots aquests assistents de veu, les Alexes, les Siris, són intel·ligències artificials que fan servir llenguatge natural, processament de la veu, que són eines que en moltes cases ara ja en tenim. Quan fem servir un GPS, estem resolent un dels primers problemes més antics en intel·ligència artificial, que és la planificació, amb la dificultat de que estem construint un pla per anar d'A a B, però que no hi podem anar travessant els edificis, sinó que ens hem d'adaptar amb un plànol urbà, no?, que ens diu per quins carrers podem passar i per quins no. I això ho portem a la butxaca. Les rumbes tenen uns sistemes de visió artificial que saben no entrebancar-se amb les catifes, no quedar encallats a sota d'un moble, que no poden tirar-se d'altaveix d'una escala. Tot això és intel·ligència artificial que ja és domèstica. I allò d'allà és una planta potabilitzadora d'aigua, que no diré quina, però fixeu-vos que com treballa ara el procés de potabilització de les aigües és amb 2.500 sensors que estan monitoritzats en temps real i una intel·ligència artificial bastant evolucionada que va veient venir si se'ns faran algues amb un reactor biològic o se'ns faran fongs a no sé on i hem d'augmentar la temperatura o baixar-la i anar aconsellant a tots aquests tècnics de planta el que han de fer amb temps suficient perquè no hi hagi mai problemes i no degeneri la qualitat de l'aigua, per exemple. No? Què hem de dir de videojocs? Realitat virtual, això cada vegada és més, ara ja anem amb experiències immersives, però després veurem que no tot és entertainment dintre d'aquest àmbit, després veurem usos molt interessants d'això. Cotxe autònom, un gran debat que hi ha al voltant del cotxe autònom, però en aquest moment ja tenim a l'estat de Texas uns camions que porten mercaderies sense conductor, i és una companyia comercial que ja funciona, o sigui que això ja no és experiment, eh? Ja estem en el món real. En disseny industrial, doncs, no sé, coses com les turbines dels avions es dissenyen assistides per intel·ligència artificial, i el metro de Hong Kong té una intel·ligència artificial que cada nit organitza 10.000 enginyers que surten a fer les reparacions del metro, perfectament organitzats amb un circuit i amb uns kits de reparació que els ha dissenyat una IA sense cap intervenció humana, i és un metro que funciona com una roda. I, per exemple, quan volem fer manteniment predictiu, que se'n diu de màquines, no? Si tenim aerogeneradors a dalt de tot d'una muntanya i se'ns espatllen, podem estar un mes sense que aquella màquina generi energia neta. En canvi, si podem predir quan s'espatllarà una component, podem planificar l'helicòpter que ens ha de portar aquí amb els components a la butxaca i tot el que fa falta, aconseguim que aquests sistemes no s'hagin d'interrompir. Trenco un mite aquí perquè tothom sempre parla molt de la intel·ligència artificial
com si fos els mètodes aquests de machine learning, d'aprenentatge automàtic i el big data, però això és una part molt, molt petita de la IA. Aquesta s'ha fet molt famosa perquè és la que està saltant a mercat ara mateix, no? Però en realitat hi ha un munt d'àrees d'intel·ligència artificial que estan acompanyant en aquestes perquè aquestes solucions puguin ser escalables. Com podem, en l'àmbit educatiu, incorporar intel·ligència artificial per fer aquests processos d'aprenentatge més complets i per poder avançar més ràpid cap a aquests ciutadans competents en aquesta societat digital que s'està construint? Una cosa és utilitzar la intel·ligència artificial com a recurs didàctic en el propi procés d'aprenentatge, no? Fixeu-vos que ja fa molt temps que els pilots no han d'anar estavellant avions pel món per poder-se treure el carnet de pilot. Què fan? S'entrenen amb uns simuladors que tenen molta intel·ligència artificial i que permeten, doncs, aprendre com has de fer les coses sense necessitat de fer cap destrossa, no? Però fixeu-vos que això també ho fan els cirurgians quan han d'aprendre a fer operacions crítiques. En aquest moment tenim totes aquestes intel·ligències artificials que ens permeten aprendre coses molt complexes i molt arriscades sense fer danys, com si diguéssim, no? Però també tenim ara tota aquesta branca nova que s'obre de la realitat augmentada, no? Que tu tens un objecte físic, però a través d'aquests dispositius digitals s'hi afegeixen capes d'informació que poden ser interactives i que poden facilitar molt aquests processos d'aprenentatge de conceptes complexos, no? Per descomptat que tot el que té a veure amb veu i paraula avança a una velocitat increïble, no? Per exemple, ara ja tenim molts sistemes que llegeixen les fotos i les persones que no hi veuen poden anar seguint un text sense necessitat de tenir una impressora especial de braille i totes aquestes coses, no? Però, per exemple, revisors automàtics, gramaticals, són potser les intel·ligències artificials més antigues que fa més temps que funcionen i que ja coneixem, i que això, que fan síntesis, que fan traduccions automàtiques, que poden sintetitzar veu i llegir, etcètera, etcètera, etcètera. O al revés, que nosaltres parlem i elles escriguin, no?, també. I el tema dels buscadors, ara estem en un moment molt mediàtic perquè ha sortit el ChatGPT i sembla que això de buscar informació ja és una cosa que ha fet un salt quàntic, no?, haurem de veure aquest ChatGPT com es posiciona, però en qualsevol cas que tu aprenguis a buscar correctament, a preguntar correctament perquè trobis tota la informació que necessites i que sàpigues distingir, com molt bé explicaven les companyes, quina és veraç i quina no, per tu poder anar construint el teu univers conceptual és molt important. En l'àmbit d'utilitzar la informació que la pròpia escola o els propis alumnes generen mentre van a l'escola per poder millorar els processos, la intel·ligència artificial podria ser un bon predictor de l'abandó d'un estudiant, del suspens, de la disfunció dintre dels equips de treball, per exemple, no? Que totes aquestes coses necessiten, doncs, dades històriques o dades on les persones expressen el que opinen o dades d'assistència, no? Llavors, recollint dades que tenim dels alumnes, dels professors o del que sigui, podem prevenir events que potser no volem assumir tant, no? I també podem utilitzar intel·ligència artificial per assistir-nos en endreçar-nos el dia a dia, no? En organitzar-nos els horaris, avisar-nos quan ens hem de posar a estudiar perquè ve un examen, etcètera, etcètera, per exemple, no? L'altra cosa que es fa amb intel·ligència artificial són recomanadors. En aquest cas, podem pensar dintre l'àmbit educatiu d'una eina que et pugui recomanar amb qui t'entendràs millor per fer les pràctiques de no sé quina assignatura i evitar un munt de fracassos que tenen a veure, doncs, perquè l'equip no està ben configurat, per exemple. Tot això és evitable fent servir aquest tipus d'aportació que la intel·ligència artificial pot aportar, no? Després tindríem eines d'IA que poden intervenir en el procés d'avaluació. Una podria ser, i aquesta ja està molt estesa, la detecció de plagis, no? Hi ha eines d'IA que poden llegir un treball i detectar en tota la xarxa si això s'ha copiat de no sé on, per exemple, no? Però també ens pot ajudar a generar, per exemple, amb la pandèmia això es va fer servir moltíssim, no? Havies de fer l'examen amb la gent a casa, llavors tu posaves un problema de matemàtiques, que era el mateix per tothom, però tenies una IA que et generava, doncs, si tenies 100 estudiants, 100 conjunts de dades diferents que es resolien bé amb aquell problema i cada estudiant resolia el seu examen individual, com si diguéssim, sense que hi hagués perill de còpia, no? Per exemple.
Hi ha amb coses més físiques i que no són tan intrínseques del procés d'aprenentatge, però que passen a les escoles. Us imagineu com seria que les biblioteques de les escoles tinguessin uns robots intel·ligents que anessin a buscar els llibres i els endrecessin sempre ben posats i sempre estessin tots on han d'estar i totes aquestes coses? Doncs, bueno, també la IA ajuda en aquest àmbit, no? I llavors hi hauria, doncs, aquestes guies que ens haurien d'ajudar a crear configuradors de processos complexos, no? Com fem els calendaris lectius consensuats? Com fem els tribunals de final de carrera o d'avaluació de projectes que hem de posar en marxa molta gent i llavors quan un pot, l'altre no, i no trobem la data, no sé què, tots aquests problemes la intel·ligència artificial els resol bastant bé, no? En àmbit de gestió universitària, fixeu-vos que m'han anat de l'aprenentatge a la part més de back-end, com si diguéssim, més de gestió, no? De gestió universitària o de gestió de centres educatius, una cosa que podem fer és, per exemple, resoldre l'atenció a l'estudiant, al professor, al client, doncs construint chatbots d'última generació, que encara els chatbots encara en molts llocs estan funcionant, diríem, el 70%, no? Però cada vegada s'avança més i no trigarem a poder fer unes interaccions que siguin una mica més satisfactòries en aquest àmbit, no? I l'altra cosa que és molt interessant és quan tu pots construir perfils. Quan tu saps, no? Per exemple, dintre de la teva escola, que tens 6 tipus d'estudiants diferents, que a uns els hi van bé els recursos gràfics, als altres els hi van bé els recursos escrits, als altres els hi van bé les experiències i que cada un té el seu procés d'aprenentatge. Si tu detectes quins són els teus perfils d'estudiants, pots atendre molt millor les teves necessitats i dissenyar processos docents que et permeten adaptar-te a les característiques de l'estudiant. Fixeu-vos que això entra molt en l'àmbit de la personalització, no? O sigui, per què tothom ha de fer el mateix itinerari formatiu per aprendre matemàtiques? N'hi ha que voldran fer problemes, però n'hi ha que aprendran molt millor potser fent un treball, o n'hi ha que aprendre... No? Per què hem de fer tots el mateix per aprendre? L'objectiu és que aprenguem la cosa, no? Per tant, tot l'àmbit de la personalització segurament passa per primer saber què tens, i això vol dir identificar els teus perfils, no? I en temes de gestió de l'estructura, per exemple, aquí us comparteixo un cas que vam desenvolupar nosaltres dintre de l'UPC. Nosaltres tenim una base de dades on tots els professors declaren què fan, si publiquen, si fan projectes, si capten recursos, si tenen projectes europeus, no en tenen, fan més classes, menys classes, no sé què. Llavors, vam nosaltres identificar aquests perfils de professorat, no? I a partir d'aquí tu pots fer política universitària, perquè doncs, si, per exemple, et dones compte que a la teva escola o a la teva universitat es publica menys del que tu voldries, doncs tu des de rectorat pots elaborar la política per potenciar que es publiqui més. O si et dones compte que tens molts professors molt sobrecarregats perquè fan masses classes, doncs pots fer una política per repartir millor aquesta cosa, no? Per tant, sempre aquesta idea de, amb les dades que tinc, utilitzo la intel·ligència artificial per fer una bona fotografia del que m'està passant, tenir aquesta visió de perspectiva i a partir d'aquí actuar, això és una cosa que ens ajuda moltíssim, no? Una cosa que vam fer a la Facultat d'Informàtica va ser estudiar entre el principi dels estudiants de grau i el final dels estudiants de grau com havien assolit les competències transversals, que a la FIP tenim una comissió específica de competències que són emprenedoria, perspectiva de gènere, treball en equip, comunicació, etcètera, etcètera, etcètera. Llavors, amb uns anàlisis on comparàvem com estaven els estudiants al principi i al final, podíem veure a quines assignatures estaven treballant millor les competències i exportar experiències, casos d'èxit, com si diguéssim, no? I després tindríem tot el que es pot fer quan tenim informació sobre la percepció que tenen els diferents actors del sistema, no? Si nosaltres ens avaluen o ens enquesten i nosaltres diem, no? I puntuem o diem, doncs tota la intel·ligència artificial que pot extreure aquests patrons de totes aquestes bases de dades, per descomptat que és una font inacabable de millora contínua del sistema, no? Més coses. Doncs això, o sigui, tot el que té a veure amb... I això ens pot ajudar també la intel·ligència artificial combinada amb el que saben els experts d'educació o de gestió o del que sigui que estem tractant en cada moment a definir els indicadors per poder seguir el sistema, per poder anar veient com evoluciona aquest sistema i gestionar, això és molt important,
fer servir les tècniques d'enginyeria del coneixement, que és una altra branca de la intel·ligència artificial, perquè ens ajudin a tenir una representació sòlida del que és l'ecosistema i poder gestionar els implícits, que això és una gran font de problemes a totes les organitzacions. No? Coses que en el Departament d'Economia estan donant per sentades que els professors fan que no fan. Coses que en el Departament de, jo què sé, de matrícules estan donant per sentades que els alumnes fan que tampoc fan. No? Tots aquests implícits, en un moment determinat, fent servir aquesta part més simbòlica de la intel·ligència artificial, podem fer-los aflorar i, a partir d'aquí, resoldre doncs, una bona part del tema. No? Això va ser un projecte europeu que estudiava com s'estava tractant la competència sostenibilitat dintre l'àmbit universitari, en aquest cas a nivell europeu, a nivell espanyol, i que també feia servir aquest tipus d'eines per entendre quines eren les components dels processos d'aprenentatge a les activitats didàctiques que donaven millors resultats per l'adquisició de la competència de sostenibilitat en els diferents plans d'estudi, com si diguéssim. No? I aquí tenim un estudi que vam fer del Pla d'Igualtat de la UPC, on també buscàvem aquests patrons per veure quina era la percepció sobre la perspectiva de gènere que tenien professors i professores dintre l'àmbit universitari, com si diguéssim, bueno, vam tenir, que no comento, però vam tenir bastantes sorpreses sobre coses que des de la part de les dones ens pensàvem que ja estaven assumides i et donaves compte doncs, que encara no. Altres coses que fem, per exemple, aquí en el projecte INSES Covid-19, nosaltres vam treballar sobre l'impacte del confinament en la població vulnerable de Catalunya. No? I una de les coses que vam construir és una eina tecnològica que és capaç de generar un document Word maquetat com aquell d'allà de forma automàtica a partir de les dades que es recullin. Llavors, la intel·ligència artificial en aquest cas no està en analitzar les dades, que podem fer una estadística més bàsica o fer més coses, no? Sinó en que en un parell d'hores tanques la recollida de dades i en un parell d'hores tens el document per anar a la reunió executiva sota el braç i prendre les decisions que necessitis sobre coses, i això és molt important, sobre coses de les que no tens dades sistèmiques. Val? I les preguntes a qui faci falta. No? Llavors pots veure al llarg del temps com evolucionen les coses i, per exemple, una cosa que es va detectant aquí va ser com havia incrementat el sentiment de solitud al llarg del confinament i que era amb un perfil de dones soles amb l'escletxa digital, bla, bla, bla. No? Per tant, pots extreure molta informació que et pot interessar, que ara no ve el cas i que me la salto, però, per exemple, pots detectar temes d'escletxa digital. No? En aquest cas ens vam trobar que el 70% de les persones que havien necessitat una ajuda econòmica no la va saber tramitar, perquè tothom estava tancat, serveis socials era tancat, tot Déu era a casa, això s'ho van inventar en dos dies, van fer uns menús i vostè presenti, ningú en tenia res, i per tant aquesta gent que necessitaven els diners, potser per menjar, se'n van quedar sense. Val? Llavors és molt important aquestes competències digitals, perquè al final fan que tinguis o no tinguis exercici de ciutadà de ple dret. I per això per nosaltres és molt important que això es faci a l'aula i en l'educació primària des de ben aviat. Bueno, això seria la part d'INSES que em salto. Bàsicament aquesta seria la síntesi. La IA ens pot ajudar en tots els àmbits del procés. Nosaltres el que necessitem és que el ciutadà sàpiga quan hi ha IA, com la pot utilitzar perquè l'ajudi i que no el perjudiqui, com si diguéssim. Bàsicament ens quedem aquí. Grau d'intel·ligència artificial pels que es vulguin animar a la UPC. I eines que fem servir nosaltres des de la Comissió de Dones del Col·legi per visibilitzar aquestes carreres que representen i quina feina fem dintre del teixit social, perquè som molt invisibles, però en realitat estem sostenint quasi bé com una infraestructura bàsica pràcticament tots els àmbits de la societat. Fins aquí. Gràcies. Me voy. Gràcies, Carina. M'has agafat en fora de joc. Moltes gràcies. Endavant. L'aplaudiment ja el té. El que passa és que li quedaven un munt de diapositives encara, però ha corregut molt la Carina. Espero que us hagi agradat. És una xerrada molt interessant que ens fa i unes reflexions molt bones. Ara encarem ja els últims minuts
Acabarem rapidet, no us preocupeu. Ens queda poquet temps. Però volem fer una mirada també a aquest tema més global. No? Dic, bueno, que estem mirant coses que passen aquí, però des de Més Cults també hem volgut fer un esforç molt de mirar cap enfora. Intentar entendre com les coses que passen en altres llocs ens afecten a nosaltres. No? I en aquest sentit hem treballat molt amb la UNESCO des de fa molts anys també, en tota la part educativa, per entendre també quines són l'enfoc que hi fan ells en l'educació, quins són els reptes i oportunitats que hi veuen, de tal manera que també puguem ajudar a ser aquest referent per vosaltres, de cap on van les coses i quines són les necessitats i quines són les oportunitats que ens dona tot aquest futur inexplorat. No? Doncs avui portarem aquí a una persona que es diu Baltasar Méndez. Jo el conec des de fa molts anys, ens vam conèixer en circumstàncies bastant felices i la veritat és que tot ha anat molt bé, però crec que us interessarà molt sentir algunes coses que té a dir. El Val, com segurament algun de vosaltres ja el coneixeu, és el cap d'educació de Latinoamèrica. Per tant, ell s'ha anat a Xile a viure i des de Xile està revisant totes les polítiques i tota la part educativa i tot el que té a veure amb aquestes idees de futur que tenim i que hem parlat avui. Per tant, crido el Val Méndez a l'escenari. Endavant, Baltasar, i vine a seure aquí amb mi que farem una xerradeta. Endavant. Hola. Moltes gràcies, Albert. Benvingut. Endavant, gràcies. Seu. Hola, bona tarda a tothom. Bon dia. No sé, estic perdut. Ja no sabem l'hora, no? Hem passat tantes hores. Veien moltes cares conegudes aquí. Per tu és matinada. Exacte, matinada per mi. Segur que... Can we speak in Catalan or Spanish? Ui, jo crec que t'agrairan el català. Català, sí? Ok, ok. Està una mica rovellat, però ho faré el millor que pugui. Un esforç. Així que ja veurem. I tant, t'ho agraïm molt, la veritat. Moltes gràcies. El Val va viure aquí durant uns anys, també molt interessants, en què va estar en la Fundació Bofill, oi? Després va marxar cap a París. Sí. Amb la UNESCO, i després amb la UNESCO també s'ha acabat a Xile. O sigui que la ruta és interessant. Tot i que tu tens un origen brasiler, no? Totalment. O sigui que imagina't. Podem parlar portuguès, també, si voleu. Podríem estar parlant tot el dia. Jo vaig conèixer el Val quan estava aquí treballant a la Fundació Bofill. I vam mantenir el contacte quan ell estava a UNESCO. I el més curiós de tot és que jo anava a la Mobile Learning Week de UNESCO, no? I era molt interessant, succeïa a París, encara es fa, eh? Però me'n recordo que va haver-hi un any que vosaltres veu dir... Aquest any, això era el 2017, oi? Sembla que m'has dit tu, 2017. Que veu dir de la UNESCO... Aquest any la temàtica de la Mobile Learning Week serà la intel·ligència artificial. I jo vaig veure i vaig dir... Aquests tios estan flipats. La UNESCO fa no sé què de la intel·ligència artificial en la setmana que anem tots allà de parlar d'aprenentatge tecnològic. Estan al·lucinant, no? I en canvi això va ser una cosa molt interessant. Perquè a més tu ets de les primeres persones que he vist que el sector d'educació va dir la intel·ligència artificial és el futur, hem d'estar a sobre, hem de veure què fem, i per tant convoquem a la gent i ja començar a explicar-nos què en pensen. Val, explica'ns una miqueta aquesta experiència teva en aquests inicis de la intel·ligència artificial aplicada a l'educació i com això t'ha portat també, no, a acabar veient aquests reptes i oportunitats que tenim a Llatinoamèrica i a tot el món. Explica'ns una miqueta. Moltes gràcies, Albert. En primer lloc, gràcies per la invitació. És un honor, un plaer ser aquí a Barcelona altre cop, tenir una oportunitat com aquesta. I sí, com comentaves, Albert, per UNESCO ja fa molts anys que estem treballant el tema de les tecnologies i, naturalment, la intel·ligència artificial, perquè ens preocupava i ens ocupava des de fa més d'una dècada intentar analitzar quins eren els efectes, primer entendre què vol dir això d'intel·ligència artificial, per tant, és això saber què és, no? Després, intentar entendre en el món de l'educació com ens podem beneficiar de la intel·ligència artificial i després també tota la part de competències, no? Com podem formar-nos i també a nivell de docència com podem realment aprendre què cal, no? I això, clar, nosaltres a UNESCO, allà amb la visió global, tenim prioritats enormes, com són els ODS, no? Objectius del Desenvolupament Sustentable, el número 4, i pot semblar això una mica, però on aneu amb aquesta història d'intel·ligència artificial amb uns reptes tan grossos com tenim, no? Però pensem que és clau, o sigui, hem d'analitzar, per exemple, els primers estudis de l'ètica, perquè ara estem tots aquí amb el xat GPT, no? Però darrere hi ha hagut molt d'esforç en qüestió de gènere, en qüestió de valors ètics, per intentar parlar amb els operadors mòbils, a les grans companyies, de tenir aquests criteris humans dins de tot el englomerat, diguem, que està vinculat amb la IA.
I bé, i aquí enganxo amb el tema dels reptes, no? Tenim més de 600 milions, 600 milions de persones, de nens, nenes, que no tenen el mínim de les competències de lectura de matemàtiques. Aquest és el gran repte que tenim a nivell mundial. Si ja les coses no anaven malament, ens arriba la pandèmia, no? Aleshores, en el moment pitjor de la pandèmia, clar, els governs estaven com... És un tema sanitari, òbviament, ens hem de focalitzar a la salut, però no estaven gaire posats en la qüestió de continuar els aprenentatges, no? I aquí, una altra vegada, la UNESCO i altres organitzacions deien no, ens hem d'assegurar que l'aprenentatge... Me'n recordo molt bé d'aquest esforç que vam fer. I aquí hi ha una història, també. Però et passo la paraula. No, me'n recordo molt d'aquest esforç que vau fer perquè recordo uns estudis que vau fer al voltant de quin era la... Em sembla que teníeu un comptador, no?, de quanta gent està fora de les escoles i quantes escoles han tancat arreu del món i quants nanos estan ara mateix amb una crisi greu d'aprenentatge, no? I les xifres eren espantoses. Sí, era 1,6 mil milions d'estudiants es van aturar, o sigui, van estar sense cap tipus de... Aquí vau tenir, crec, un esforç important a nivell d'aprenentatge a distància, no? Però hi ha hagut llocs que això no ha funcionat. I les conseqüències que hi ha de tot aquest nombre d'estudiants fora de l'escola, que hi ha sistemes, hi ha països com el Perú, per exemple, que han tancat per 2 anys. Imagineu escoles, centres educatius tancats per 2 anys. O sigui, no només una qüestió d'aprenentatge, que s'ha perdut moltíssim, es parla de la recerca nostra, està dient que per recuperar, per exemple, lectura, podem triar 7 anys per recuperar aquests 2 anys d'escoles tancades, d'aprenentatge. Però, clar, hi ha tota la qüestió socioemocional, hi ha tota la qüestió d'inclusió social. Per tant, ara també tenim dades, els nanos estan tornant amb condicions socioemocionals molt afectades, no? En temes de salut mental, en temes de reinserció, de més violència, etcètera. Per tant, en aquell moment, per nosaltres, era important realment comptar, posar un comptador per saber qui estava fora de l'aula, i ara, amb tots els programes de recuperació educativa per intentar recuperar aquests aprenentatges i, a la vegada, aprofitar aquest viatge per transformar l'educació cap a tot això que estem veient aquest matí. Sí, o sigui, ens parlaves, no?, parlàvem això dels reptes, i la idea també era que ens expliquessis les oportunitats, no? És a dir, quines coses estem veient? Evidentment, aquí també hem notat això que dius, el tema socioemocional, el tema de l'impacte sobre l'educació. Potser fem una clau una miqueta més d'optimisme i dir, escolta, què ens està portant una miqueta aquestes novetats tecnològiques, metodològiques, aquestes idees noves que hi ha? Què podem esperar? Com ho veieu vosaltres i com veieu que podem... I que nosaltres ens podem sumar al carro, no?, una mica. Quines coses hem de fer per maximitzar oportunitats? Sí. Bé, nosaltres intentem ser, des de Nacions Unides, optimistes, no?, mirant la realitat i les dades, però creiem que tenim una oportunitat ara també molt interessant, que és, bé, primer, tota la qüestió ecològica. O sigui, hem vist que l'alumnat i el món del professorat estan com compromesos, estan com més animats i vinculats amb la qüestió ecològica, que és feina de tothom i no només d'aquelles persones especialitzades. Per tant, innovacions, aprenentatge basat en projectes, o sigui, pedagogies actives que connecti amb aquesta necessitat del planeta avui, és una tendència. Per tant, estem com revisant els ODS, els ODS 4, i el primer element que entra en aquesta revisió mundial és aquest, el tema de l'ecologia, de la sostenibilitat, número 1. El segon, la transformació digital. Aquí, òbviament, tot aquest tema que estem treballant entra i encaixa, però vigileu, o sigui, no és qüestió de portar més pantalles, no parlem de pantalles, parlem de pedagogies que facin servir aquestes innovacions d'una manera realment activa, no? Buscant els pedagogs, com podia ser Paulo Freire o tants altres pedagogs que han sabut transmetre aquesta pedagogia activa. Per tant, això amb el suport de la tecnologia. Molt bé, aleshores tenim el primer, que era ecologia, el segon, la transformació digital, i el tercer, la joventut. O sigui, no podem fer una nova pedagogia sense comptar amb l'alumnat.
Sí, sabem que estem treballant amb això d'incorporar la gent jove i hem vist aquí ara fa molts anys, però és molt difícil. I per això passo aquí el repte a tots, no? Com els portem aquí, com els portem a la taula, la gent jove, de tal manera que ens ajudi a configurar la nova pedagogia, que ens ajudi a seure amb el conseller, consellera d'Educació i a dissenyar aquest pla de treball pels propers anys. Per tant, és un desafiament, però des de Nacions Unides, aquest és el, diguem, els tres nous pilars que entren per tal d'intentar reformar i donar respostes als grans desafiaments que tenim. Sí, sí, i ho comentàvem, que és curiós perquè hi ha altres indústries, o diguem-ne, hi ha indústries o hi ha sectors industrials que no es plantejarien dissenyar un producte o un servei si no sapiguessin què vol el consumidor, no? Aquí no tractem amb consumidors, tractem amb nois i noies d'una certa edat que necessiten una formació i una educació, però poques vegades els tenim en compte, no? Molts de vosaltres sí que ho feu, això. Sí. Sí que treballeu en tenir en compte l'alumnat, però no es fa d'una forma sistèmica, no? Que és una mica el que ens preocupa més. Què heu vist o quines coses, quins mecanismes penseu que hi ha en aquestes línies que es puguin fer servir per una miqueta enfortir aquesta capacitat? Sí, mira, hi ha algunes experiències. El tema sempre és l'escalabilitat, no? És difícil, encara no tenim models que s'hagin escalat. Però hi ha, per exemple, a nivell de política pública, hi ha metodologies que poden ser, per exemple, l'open policy making, que és una espècie de design thinking aplicat a la definició de política educativa, i aquí pots tenir la participació directa dels joves i les joves, no? Per tant, en el moment del disseny d'una estratègia, tenir-los allà, no? Acompanyant aquest moment inicial. I segurament aquí, els que treballeu en tecnologia, el tema del design thinking està molt present. Per tant, imagineu unes sessions com aquesta amb l'alumnat, no? Després, a nivell de pedagogia, és clar, és l'alumnat al centre, no?, de tot aquest procés pedagògic, que ja sabem des de la teoria, fa molts anys, i a més el professorat, que crec que aquí hi ha molts docents i educadors i educadores, esteu cansats de que cada vegada venen gent a dir el que heu de fer. Vosaltres ja sabeu, i de fet part d'aquesta innovació és doneu més espai perquè els docents, les docents, puguin implementar la seva pedagogia, puguin experimentar. Per tant, concentració curricular és una tendència que la pandèmia ens ha ensenyat, de tal manera que podem simplificar els currículums educatius i que vosaltres tingueu més veu, més autonomia. Per tant, autonomia, empoderament, amb suport, òbviament, no?, al docent, és una tendència que, a la vegada, perquè, clar, ells i elles estan treballant directament amb l'alumnat. Si tenen temps, espais per practicar, provar, posar en marxa allò que ja saben que funciona, això té, en teoria, un sentit, té grans potencialitats d'èxit, i en alguns països estem veient que funciona, i que hi ha una tendència d'això, de revisar el currículum per donar més empoderament al professorat. Jo crec que és un tema apassionant i des de B-Schools també ens sentim molt partíceps d'aquesta realitat, no? Perquè ens agrada molt i pensem que donar aquestes eines, aquests espais, aquesta confiança als docents perquè puguin crear les seves pròpies experiències, perquè puguin dissenyar els seus continguts, la seva forma de treballar d'una manera molt més flexible, més propera a l'alumne, però també més propera a coses que ells saben que són importants i que és difícil de globalitzar, perquè cada context és diferent, no? I, per tant, per exemple, ahir vèiem experiències de Perú, de Colòmbia, de Mèxic, que eren experiències d'aprenentatge increïbles, però, clar, cada una aterrada al seu entorn, al seu context. Com has vist això? Perquè tu t'has mogut molt per diferents llocs. Com afecten aquests contextos en aquestes oportunitats que ens dona la tecnologia? Com podem conjugar tot això per aterrar-ho de forma que tingui sentit per als docents? Sí, és la gran pregunta, no?, de la transferència que no acaba de funcionar, no? De fet, a Nacions Unides, a UNESCO, nosaltres parlàvem de bones pràctiques, ara estem parlant de promising practices, no? Experiències prometedores, no? Per què? Perquè és molt difícil dir que això és una bona pràctica 100%, no? Per tant, en aquest sentit, amb aquest espírit d'una visió crítica a la bona pràctica, no?, el context és la clau. O sigui, ens podem estar inspirat per tot això que hem vist i hem sentit, però heu de mirar aquesta pràctica, analitzar en el teu context i veure com d'allà pots redissenyar
aquesta experiència, òbviament. I aquí hi ha metodologies que es fan servir, però sí, context és clau. Dit això, hi ha experiències que funcionen, que tu pots portar i escalar-la en context fent aquesta adaptació en cada cas. No? Per tant, jo diria que és positiu, hem de continuar aprenent, i fins i tot a ChatGPT, no? Podem preguntar com ho fem, però, òbviament, aterrant i contextualitzant molt, molt, molt específicament a on som. Apassionant. Ens queda poquet temps. Et faré potser l'última pregunta per rematar una miqueta. No? És a dir, tu has viscut aquí uns anys, has viscut a París, has viscut a Xile. Ara, mirant enrere, diguem-ne, com veus l'educació aquí a Catalunya? Què en penses del que estem fent? On veus les nostres mancances? Què s'ha quedat despullat en aquests viatges que has fet? Moltes gràcies. És una pregunta trampa, perquè estic veient gent del govern aquí i em criticaran. I no puc criticar els governs, perquè treballem pels estats, per les nacions. No? No, però, sincerament, jo crec que Catalunya té un potencial enorme i els últims anys jo crec que hem avançat molt, però tenim reptes encara que no ens podíem permetre com a país, que és, per exemple, l'abandonament escolar prematur. Això és un tema que a Espanya és molt greu, però comparat amb altres realitats del món, però a Catalunya encara tenim quasi el 15% de nanos i nanes que abandonen el sistema educatiu abans d'acabar secundària. No? Això jo crec que en una nació europea, o sigui, ens hauria de fer mal, no? De dir, no, què podem fer entre tots, no, per solucionar això? No? Hi ha investigadors, bueno, me'n recordo, investigadores d'aquí, molt potents, treballant aquest tema, però jo diria que, amb tot el positiu que heu avançat dècades, i després de la pandèmia, jo diria, quasi 100 anys, no, amb experiències positives, fem una mirada en aquest sector que està excluït, no? En aquest sector que està abandonant prematurament i després aquells sectors que no estan aprenent, que realment l'aprenentatge no està funcionant. No? I invertim, o sigui, són fórmules d'equitat. No? Bàsicament, posem els recursos, els millors docents, posem els millors recursos en aquest context més desafavorit. Per tant, i això és la fórmula que ha funcionat en molts països del món que han succeït, no, a nivell d'educació. Invertiu amb equitat, però de debò, o sigui, fem això, o sigui, amb mogudes, posem la intel·ligència humana i la vostra capacitat, que és enorme, de creativitat de Catalunya, no, al servei d'aquesta equitat, que encara, jo crec, ens falta. Gràcies. Magnífic, Val. Doncs amb aquest missatge tan UNESCO i tan interessant, ens deixes. T'agraeixo moltíssim la participació. Un aplaudiment a Val. Gràcies. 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 Felicitats pels 10 anys. Gràcies, igualment. Gràcies. Gràcies. Molt bé, doncs arribem al final. Només em deixareu un minutet per acabar l'acte. Bàsicament us vull agrair a tots que heu vingut, els que heu aguantat fins al final. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Suposo que algú ha anat al lavabo entremig, perquè això tenia tela. Us agraeixo molt que heu estat aquí. Us volia dir que aquest any celebrem els 10 anys. El juny ho farem de forma ja formal i oficial. Sisplau, tots els que pugueu, estigueu atents, perquè us direm algunes coses noves del que farem i us ho passareu molt bé. I us vull emplaçar també a que en aquesta celebració de 10 anys recordeu que ara ens queden 10 anys més. És a dir, la nostra projecció és que volem continuar, volem fer coses, totes les idees són benvingudes i, per tant, esperem que puguem d'alguna manera ajudar-vos en aquest viatge apassionant que és l'educació. Gràcies a tots i fins aviat.